la lliga de rècord del millor Ter Stegen, la lliga de Lewandowski, que des del primer dia es va penjar els galons. El Barça, evidentemente, se va a proclamar ahora mismo en Cornellà al Prat, en el estadio del rival ciudadano, campeón de liga. Al migdia, dues hores d'esports a Ser Catalunya. Què t'hi jugues amb Sique Rodríguez i Lluís Flaquer. Oh, m'encanta l'olor a diari un dilluns al matí quan el Barça ha guanyat 0-3 al Metropolitano. L'editorial del Què t'hi jugues amb Sique Rodríguez. Al diari AS, el Barça sigue en la pelea. I a la crònica de Patricia Cazón, el Barça pone el baile i Joao la cornada. Al diari Sport, exhibición para soñar. Al Mundo Deportivo, Barça letal. Al diari Marca, el Barça devora a un pobre atleti. Al País, el Barça i Joao Félix toman el Metropolitano. Al diari Ara, el Barça s'engresca martiritzant a Simeone. Al periódico, el Barça va a totes de debò. A La Vanguardia, golpe en el Metropolitano. Així dona gust començar la setmana. 0-3 a l'Atlético de Madrid, bany amb 3 menors d'edat, perquè ho estem normalitzant i és una anomalia. El Barça, ahir, al Metropolitano, va alinear a 2 menors d'edat a l'11 titular, Cubarsí i Héctor Ford, i després va treure Lamine Yamal. Però és que a part van jugar Fermín López, 20 anys, Marc Casado, 20 anys. La mitjana d'edat del Barça, titular al Metropolitano, era de 26 anys, comptant que hi ha Lewandowski que en té 35, Gundogan que en té 33, Sergi Roberto que també supera els 30... La mitjana d'edat era de 26 anys. La de l'Atlético de Madrid, 28 i pico. 28 i pico. I el Barça, durant alguns minuts, va jugar més de la meitat dels futbolistes del planter. Durant alguns minuts, més de la meitat dels futbolistes del Barça eren del planter. I això s'ha de destacar, perquè era un partit gran, Xavi va tornar a ser valent i el Barça va respondre amb un 0-3 a l'Atlético de Simeone. Són 4 partits seguits en Lliga on el Barça no ha encaixat cap gol, ha trobat l'estabilitat. I en Champions, el Nàpols li va fer 2 gols, un a l'anada i un a la tornada, però tampoc va concedir massa ocasions el Barça ni va patir per cap errada defensiva greu, més enllà d'aquella d'Íñigo Martínez a l'anada. 4 partits en Lliga sense encaixar. Protagonisme, de veritat, dels joves, dels adolescents, dels menors d'edat, dels que encara no poden ni treure's el carnet de conduir, perquè no tenen els 18. I protagonisme dels veterans, perquè Ilkay Gundogan, és veritat que de vegades desespera, no?, perquè fa la sensació que li costa córrer, que és un tractor al que li costa arrencar, però la realitat és que ha jugat tots els partits aquesta temporada. Tots els partits amb el Barça i tots els partits amb la seva selecció. Si juga els 2 amb Alemanya en aquesta aturada, superarà els 4.000 minuts aquesta temporada. Ahir era de llarg el jugador de camp amb més minuts acumulats a la Lliga, entre el Barça i l'Atlético. I si mirem les estadístiques, està al top 5 de futbolistes que més ocasions de gol generen pels seus equips. Al top 5 de la Lliga. De la Lliga. Ilkay Gundogan. I un altre veterà, Lewandowski, que tira del carro. Dèiem que el Barça, per aspirar a alguna cosa aquesta temporada, necessitava els gols de Lewandowski, perquè no hi ha cap jugador a la plantilla que pugui ni tan sols apropar-se als seus registres. Per tant, si els veterans tiren del carro i els joves poden anar creixent mentre gaudeixen del futbol, almenys una mica de llum veurem al final del túnel. A partir d'aquí, que ja anem après, calma i, com diria el gran capità, partit a partit. Sí, el gran capità, Carles Puyol. Ara veureu què és arribar al tercer nivell de força del superguerrer. Tiene la media luna, sigue Gundogan, busca y encuentra Lewandowski. Controle, saca atrás, el remate, gol. ¿Gol de quién? De João Félix. Gol
felicitat, vestit de blaugrana, Félix! Le regala el balón Rafinha, la pica para Lewandowski, controla Lewandowski, se queda sin ángulo. Le pica de derechas al palo, gol. Corona el tram decisiu de temporada. Gol de killer, gol de rematador, gol de hombre de área, gol de delantero centro, gol de Levan, van, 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 Lewandowski. Apura línea de fondo, banda derecha, se frena Koundé, toca atrás para Lewandowski, perfil del área, con el centro para el remate de Fermín. Gol, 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 del Barça. Fermín se suba al festín de un Barça conquistando. ¿Y de qué modo? Uno de los grandes estadios de la Liga, este Metropolitano. Bueno, pienso que el fútbol es un estado de ánimo y son estados de forma, y pienso que ahora estamos en el mejor momento de la temporada. Por eso he dicho a tus compañeros que pienso que es momento de soñar, ¿por qué no? Homenatge a Akira Toriyama amb aquest Atlético 0, Barça 3, gentilesa del Cristóbal Chassent. Aquest bany de futbol del Barça. Què content estàs avui? Home, feia 8 anys que no perdia l'Atlético de Madrid per 0-3 al Wanda Metropolitano. Doncs home, de fet, gran partit del Barça. L'últim equip que va guanyar l'Atlético al Metropolitano va ser el Barça la temporada passada. I el punt d'inflexió, en el moment que Xavi va dir que plega, el Barça va com un tiro. Ara en parlarem de la teva pedrada, sí, que vols compartir amb els nostres oients al, sí, WhatsApp, senyor, del Que t'hi jugues. En tot cas, quedeu-vos amb aquest concepte, amb aquesta dada. 5 vegades ha jugat el Barça de Xavi contra l'Atlético de Simeone, 5 victòries del Barça de Xavi contra l'Atlético de Simeone. Que t'hi jugues al migdia, és la nostra sintonia. L'esport sona diferent, amb la força de la gent. El sí que saps que la dia, ser Catalunya t'activa. Informació i alegria, la ràdio és un referent. És emoció i sentiment, la nostra forma de vida. 12 i 12, el Que t'hi jugues a ser Catalunya, fins a les 2 del migdia, avui amb Jofre Mateu. Què tal, com estàs? Molt bé, estic, molt bon dia. Àlex del Mas. Molt bé, boníssim dia. I també Lluís Carreras, exjugador del Barça i exjugador de l'Atlético de Madrid, avui al Que t'hi jugues. Hola, Lluís. Molt bon dia a tots. Bon dia, Lluís. Bon dia, Jofre, Àlex, sí que tots. Avui teniu un repte. Carai, atentos. Que m'expliqueu per què. Sense Pedri i De Jong, el Barça juga millor. En tenim dos de reptes. Hòstia, durant tota la tertúlia no dir pivot defensiu, sinó mig centre defensiu. Mig centre defensiu, sí, que si no el Lluís Carreras s'emprenyarà. Exacte. Sí, sí. Quan tu diguis arranqueu, m'hi poso, perquè l'estic fent a sobre. I un altre repte. Per què durant uns partits ens van explicar que Christensen donava l'equilibri defensiu i per això el Barça no encaixava gols, i ahir es lesiona Christensen a l'escalfament i el Barça tampoc encaixa gols. Per ja t'ho vaig dir la setmana passada, perquè no és Christensen, és Cubarsí. Sí, és Cubarsí. Bueno, són moltes coses, eh? Sí. O diverses coses en aquest sentit. Per què el Barça genera i juga bé? Doncs al mig del camp sense Pedri i De Jong. Doncs perquè, per exemple, per mi, ahir tens tres jugadors que entenen el joc. I entendre el joc no és fàcil, després el difícil és aplicar-ho. Sergi Roberto entén el joc, Fermín entén el joc, Gundogan entén el joc. Estem d'acord que Sergi Roberto segurament no està per jugar 38 partits, més la Champions, més la Copa, però els partits que juga fa jugar en els altres. I per què no encaixem tants gols? Per mi és una clau fonamental, no el fet de Pau Cubarsí, sinó perquè els defenses guanyen duels. Punt, bàsic, no busquem més allà. Perquè hi juguem amb Gundogan, Sergi Roberto, Fermín, Rafinha, Joao Félix, Lewandowski, i de, no, és que estan ajudant a defensar. No, deixa't. Koundé guanya duels, Araujo guanya duels, Cubarsí guanya duels, tots guanya duels, i Héctor Fort guanya duels. I Ter Stegen, doncs para, senzillament això. Sí, sí, hi ha un aspecte. Matisos, sí, sí. Crec que a l'inici del partit, amb la pressió de l'Atlético, l'equip, a base de perdre pilota, es desorganitza per defensar. Normalment el que fas és al revés, no? Ataques bé i llavors t'ordenes, i a partir d'aquí
és més fàcil recuperar la pilota perquè ja estàs ordenat. Ahir el Barça feia al revés, es desordenava perquè no li durava gens, fins que va trobar un moment que va coincidir bastant amb anar cap a l'esquerra, amb que Héctor Fort deixés de perdre les pilotes que perdia Rafinha, que perdia Lewandowski, que Joao no perdia perquè no la tocava, i a partir d'aquí fas tres atacs, quatre atacs, alguna ocasió, abaixes, puges una mica el bloc i l'equip comença a agafar una mica el to. Després parlarem de per què aquestes peces fan millors, i estic molt d'acord amb el Lluís, en què Sergi Roberto li ha donat un matís, que és per interpretació de ara, joc. Ara, aquesta no l'havíem vist venir, eh? No, Sergi no l'havíem Roberto vist venir. Sergi Roberto seria qui donaria el matís per equilibrar el Barça, no l'havíem vist venir. No, però és veritat que Christensen ha sigut una solució, sí, diguéssim, de balanç defensiu per un futbolista defensiu que et feia falta aquí, però no és un jugador que a llarg termini t'hagi de donar molt aquí. Sí, a veure, diverses coses. Per mi no és qüestió de noms, sinó és una qüestió tàctica, no? És a dir, jo crec que el Barça ha fet el clip tornant al patró de la temporada passada. Per mi és bàsic, a part de tot el que han comentat tant el Lluís com el Jofre, tornar a començar el joc amb tres al darrere i tancar en les transicions amb tres al darrere. Què vol dir això? Que el Barça actual, quan hi ha transició, no hi ha ningú que hagi de replegar cap endarrere, perquè n'hi ha tres. Ja n'hi ha tres, és a dir, Héctor Fort o Cancelo quan juga es tira cap a dalt, però Koundé ara el veiem molt més posicional. Crec que el repartiment dels espais està molt més equilibrat. És a dir, el Barça tenia problemes defensius i problemes en pilota. Crec que els problemes defensius els ha solucionat tancant amb tres, posant aquest 3-1, si tu vols, digue-li Christensen, digue-li Sergi Roberto, crec que tots dos ho poden fer molt bé. Moltes vegades són dos, perquè juguen bueno, doble pivot el quan Barça. Tenen pilota, si mires el dibuix, és sí, un doble pivot. Però quan el Barça està sí, amb rival, diguéssim... Que... Quan el Barça està camp rival, aquest segon es despenja i, en canvi, l'altre no, queda en vigilàncies. O sigui, ara el Barça està molt bé en les vigilàncies, guanyadors, com deia el Lluís. Crec que això ho ha solucionat defensivament. Crec que en pilota no ho ha solucionat tot, però hi ha una cosa molt important, que és que la segona línia tira moltes més ruptures. I aquí hi ha un nom propi, que és Fermín. Fermín, Rafinha també, està molt bé. Però el Barça teníem la sensació moltes vegades que era passar-se la pilota en vol, no? El joc aquell d'en vol, d'anar... Ara no. Quan parles de les ruptures, és joc més directe. Correcte. El que fa... Joc més directe... És a dir... Desmarcades cap endavant. Oferiments. Entrades oferiments, de segona línia. Clar, oferiments més directes. Després ja és el passador que decideix. El dia de Nàpols amb Fermín va ser un espectacle. Bueno, totalment, constantment. I amb Rafinha prou, també. També. Hi ha una jugada tipus del Barça de les últimes setmanes que és passar de Coversí cap a l'entrada de Fermín. Sí. Ahir la vam veure dues o tres vegades, l'hem vist. És a dir, per mi això és molt important. Per què? Perquè estires el rival, perquè et dona més solucions. Al Barça li segueix faltant desequilibri, però en pilota crec que ha millorat això. Avui ampliarem aquest anàlisi amb el Jofre Mateu, l'Àlex Delmas i el Lluís Carreras al Que t'hi jugues, després de que el Barça s'hagi col·locat segon a la classificació, encara 8 punts del Madrid, i hagi deixat ja a 9 l'Atlético, que és ara mateix 5è a la classificació. Ara mateix l'Atlético estaria fora de les posicions Champions. Entrem a la classe del professor. Les notes del professor. Que ha arribat justet a classe, però ha arribat. He arribat. Justet, però hem arribat. Ens estàvem fent fotos a la gespa del Metropolità. Vau baixar a la gespa? No. Ens vam comportar. Lo de Laporta ja és una tradició, no? Que baixa a la gespa, es fa fotos amb la victòria, fent el símbol de la victòria, no? Sempre ho fa, em sembla molt bé. Quan guanya partits... I tant. Una victòria tan important s'ha de celebrar. Les victòries s'han de celebrar. Totalment. Si no, per a què guanyes? Correcte. Si no ho pots celebrar. Sempre una ampolla de xampany a la nevera, per si de cas. Sempre. De cava, millor, no? De cava. De cava, millor. Molt bé, sí que Rodríguez. Ara m'agradeix. Excel·lent. Per la necessària ascendència dels veterans, després de molts partits lluant i flipant amb els líders adolescents, ahir es va restablir l'ordre de les coses. Els joves van tornar a brillar, però el volant el van agafar els que tenen més trajectòria. Ter Stegen va protagonitzar una de les aturades de la Lliga. Lewandowski va fer, si no el millor, un dels millors partits amb el Barça amb un gol de crack i dues assistències de luxe. I Gundogan va fer un clínic, evidenciant que té un coco privilegiat, marcant a l'equip la velocitat adequada, corregint quan tocava i participant de forma decisiva en dos dels tres gols. Ahir al Metropolitano, l'equilibri entre joventut i experiència va ser l'ideal. Els adolescents van tornar a estar impecables, però la motxilla la van carregar els veterans, ensenyant-nos el que ha de ser l'ordre natural del Barça. Perdoni, professor, que em trec les ulleres. Aviam si ho escolta bé. Què ha passat? Ha dit vostè que Gundogan va fer un clínic? Sí. Val. Posem-nos al pitet. Notable! Fermín López. Té 20 anys, però al jugar amb companys menors d'edat ens sembla que la seva aportació no té tant de mèrit. Error. Fermín és un d'altre dels noms que Xavi deixarà com a excel·lent llegat. En un Barça que troba tant a faltar l'entrega i entusiasme de Gavi, amb Fermín hem trobat una miniversió del cor en potes. La seva entrega és proporcional a la il·lusió de qui sap que és davant l'oportunitat de la seva vida. És un no parar arribant des de segona línia i en la setmana gran del Barça ha marcat davant Nàpols i Atlético. Tinguem més present que té 20 anys perquè fa la impressió que ens oblidem que també és molt jove. Aparentment té un rol secundari, però Fermín, en aquest Barça que tant enyora Gavi, ha estat una benedicció.
progressa adequadament. Les cartes del Barça en la partida per Joao Félix. Si alguna cosa ens va quedar clara ahir és que el portuguès no pot tornar al Metropolitano. Si hi ha res evident en aquesta història és que l'Atlético se l'ha de treure de sobre, debilitant la seva posició en una hipotètica negociació. Si aquesta ha de ser amb el Barça, club que no té un duro i a qui Joao Félix no ha donat cap argument per fer una inversió per fitxar-lo, la sortida només pot ser una nova cessió. En això el Barça té la mà guanyada. Ara només falta el detall més important. Si Joao Félix vol tancar el debat de la seva continuïtat, té 2 mesos per davant per demostrar que mereix seguir de blaugrana, ser crac 2 partits i intrascendent la resta no és suficient. Ara mateix, si el Barça se'l queda, seria per necessitat i no pas per convicció, obligat per una economia que l'impediria buscar perfils millors. Suspens. L'expulsió de Xavi, la seva gestualitat, les excessives protestes, els podcasts amb què entreté els quarts àrbitres cada partit, serà la roca sigui, però la forma tan tensa amb què viu els partits no ajuda Xavi ni suma a l'equip. El tècnic ha de posar de la seva part per controlar millor els seus nervis i explosions. De no fer-ho, les targetes l'acompanyaran. El primer que ha de trobar un punt de relax és Xavi, però els àrbitres també han d'igualar criteris. La comprensió, paciència i mà esquerra que els del xiulet tenen amb els entrenadors no existeix amb Xavi. Si ahir el motiu de l'expulsió són els gestos, són molts els partits que haurien d'acabar sense tècnics. Xavi ha d'aprendre a controlar, fer-ho ajudarà l'equip i relaxarà la contundència que amb ell sí tenen els àrbitres. En un moment parlem del futur de Joao Félix i també d'aquesta expulsió de Xavi, que Adrià estava content després del partit. Com respira el vestidor? Va, el vestidor es va celebrar molt aquesta victòria, moltíssim, i Xavi estava especialment content perquè té molt mèrit aquest triomf del Barça al Metropolitano. Fixeu-vos que en 1 any i 3 mesos l'Atlético de Madrid en Lliga només ha perdut 2 partits a casa i els 2 han sigut contra el Barça. Per tant, ahir s'havia de celebrar aquesta victòria i Xavi va sortir a la sala de premsa, jo crec, amb un missatge molt clar que ja va deixar anar en la seva primera resposta. Penso que fem un dels millors partits de la temporada, si no el millor. Partit brillant, davant d'un rival que no havia perdut aquí a casa, que és difícil que encaixi gol, ens posem segons, bé, és un moment, crec que és un moment per somiar, així els he dit als jugadors. No descartem res, estem en el millor moment de la temporada, en el tram decisiu, per tant, molt content, molt satisfet avui. Molt ràpidament, esteu d'acord en que és potser el millor partit de la temporada del Barça o n'hi ha hagut algun altre que us ha agradat més? Jo n'he vist algun altre on el Barça ha estat millor, però és veritat que pel resultat, pel rival, pel context, jo crec que és el més rodó. Jo diria el més complet. Hi ha hagut moments, o sigui, jo crec que el Barça ha tingut pics més alts de joc, sobretot en pilota, però per complet el d'ahir, sens dubte. Lluís? Amb els jugadors que hi havia al terreny de joc i, com diu el Jofre, amb el context del camp, el rival, la trajectòria que portava l'Atlètic de Madrid, és dels millors. I no m'agrada rectificar ni retopar res, eh? I estic sempre, sempre molt d'acord amb el Flaqui. A veure, palet. No, sisplau, per mi hauríem de posar-hi una altra nota, que és matrícula d'honor, i sempre, sempre, sempre hi hauria d'estar Pau Cobercí, eh? Clar, és que portem tantes setmanes parlant de Cobercí. Avui, és veritat, professor, per què no poses matrícula d'honor? Perdona. Una cosa, no, que és bo que el Flaqui... Una cosa, al professor no se li discuteixen mai les notes, eh? Bueno, perdona, Flaqui, perdona. Hi ha una irreverència en aquesta classe, que sembla... Què és això, tio? Professor, sí, una mica. Espantosa, eh? No sé quins càstigs es porten ara, però haurem de començar a aplicar-los. És el professor quan considera que s'ha de posar matrícula o no? El dia que algú mereixi una matrícula d'honor, Carreras, senyor Carreras, sí, li donarem la matrícula. No, però que està bé que no posi a Cobercí perquè ja ho dones com per normal, que sigui excel·lent. Dins d'aquest equilibri, veterans, joves... Ha dit rectifico, eh? Sí, mama, ara dic mama. Professor, és que recula amb un alumne? Jo no he dit rectifico, he dit Carreras. No, Carreras. Vale. Jo no em moc ni... Vamos, Ai, escolti'm, senyor Carreras, si entra al despatx, diguem, del professor, ha de ser amb totes, eh? I ara, no, sisplau, senyor Carreras, segui el seu lloc, sisplau. Després ja, com parlem de Joao Félix, ja tornaré a posar un altre. Adri, va, moment... La pissarra no portaré la contrària al professor. Moment per somiar, deia Xavi Hernández, en aquesta primera resposta de la roda de premsa, a la segona ho torna a repetir, i després, en la mateixa línia, el capità Sergi Roberto deia això. Viene un tramo de temporada después del parón, pues sin parar, a partidos muy complicados, de vida o muerte. Cada partido será una final. Estamos a 8 puntos del Madrid,
pero lo bueno es que también tenemos que jugar contra ellos, que ahí también podemos recortar y nada, sabemos que cada partido hay que dar el máximo, cada partido hasta final de temporada será una final, ya sea en Champions, en Liga, y vamos a pelear por todo hasta el final. ¿Veieu el Barça capaç de lluitar per tot? 8 punts, 8. A veure, jo crec que la Lliga està pràcticament, bueno, és impossible, vale. Però jo a la Champions sí que li dono un tant per cent baixet, si voleu, però... Després amb el Bruno parlarem, del 2-6 del Paris Saint-Germain al Montpellier, amb hat-trick d'Mbappé. Però un tant per cent baixet, és que no confia. No, sí, és a dir, jo crec que ha passat de ser descartable, absolutament, no?, per veure els rivals, a... Ja veurem. A difícil, però possible. I sí, jo al revés. Jo la Champions la descarto, jo crec que no ens va per Champions. Sí, és cert que... Si el Madrid en algun moment baixa... Has parlat de Champions i ha entrat el Bruno en Alemanya. Però quan no la vas descartar? Què vol dir ara la descarto? No he dit ara, dic jo la Champions la descarto. La continuo descartant, estic d'acord en que des de fa ja m'ha dit... Alegria pel 0-3, però prudència. Exacte. La Lliga, si el Madrid punxa, que en algun moment haurà de punxar, hi hem de ser. I tu, senyor Carreras? Si apropar-se vol dir lluitar-la, pot ser que guanyem a la Bernabéu, estarem a 5, veig difícil que el Madrid falli, que la lluitarem, clar que la lluitarem, però en punts és molt difícil, i el Paris Saint-Germain per mi és dels tres pitjors rivals que et podia tocar després del City i del Madrid que volia jo. Totalment d'acord. Lo del Paris Saint-Germain es pensa la gent que és l'última merda que va cagar Jacob i el tanto amb el Paris Saint-Germain, que té un equipàs. Després amb el Bruno en parlem, I Mbappé va fer un hat-trick ahir. Dos dels tres gols van ser d'escàndol. O sigui, un escàndol. Però després en parlem amb el Bruno. Calla amb la tonteria aquesta, Cristóbal, que ja t'ho vaig dir divendres i tu també. És que al final rebrà. Cristóbal, canvi. I entres quan hi hagi les WhatsApps. Censureu el Cristóbal. Surt Cristóbal, entra Bruno Alemany. Sí, ja està, fora. Cristóbal fora i entra Bruno Alemany. Ara analitzem, o aprofundim en l'anàlisi de la victòria del Barça, però de noms propis i de notícies, important el tema de Joao Cancelo, que no va entrenar a la prèvia del partit contra l'Atlético i el club va informar que es quedava fora de la llista de convocats per unes molèsties físiques. Sí, sense especificar. Per unes molèsties físiques. Ahir Cancelo es queda a Barcelona. El Barça simplement fa... S'ha de dir que el club informa d'això, però a través, diguem-ne, de missatges als periodistes, no d'un comunicat oficial públic. Missatges als periodistes, i va fer un tuit en un compte de premsa, que només és pels periodistes, per informar d'aquestes molèsties físiques en general de Cancelo. Clar, durant el dia preguntem a diferents persones, a més de dues persones de dins del vestidor, quines són aquestes molèsties que té Cancelo, i ningú ens aclareix què té el lateral portuguès. Simplement ens parlen d'unes molèsties que no són importants però que el fan quedar-se a Barcelona. Clar, això òbviament ens estranya molt, i quan acaba el partit contra l'Atlético surt Fermín i diu això. Muy contento, quería dedicar esta victoria a Cancelo, que está pasándolo mal y nada, dedicamos esta victoria que iba por él y nada, muy contento por los goles. Clar, sorprèn que Fermín li dediqui el gol i la victòria a un jugador que només té molèsties i que s'ha quedat a Barcelona. I el que fem després és preguntar-li a Xavi en roda de premsa, i fixeu-vos que Xavi en cap moment parla de molèsties. No diu res, no dona cap detall, diu això. Cancelo es un chico muy sensible, es una persona extraordinaria, tiene un corazón muy grande y le ha afectado mucho no poder estar con el equipo y por eso Fermín la ha dedicado, además tiene muy buena relación. El chico quiere ayudar, quiere estar, tiene un compromiso y una implicación tremenda y por eso. También se la dedicamos a Cancelo y a todos los que no han podido estar aquí esta victoria. Doncs ningú del club aclareix exactament què passa, si es tracta o no d'un problema personal, però en qualsevol cas aquesta és la resposta. No és un problema personal, ho dic per evitar especulacions, si podem explicar que no és un problema personal relacionat amb àmbit familiar de Joao Cancelo, que no sé, molta gent podria pensar, no?, que tingui algun problema familiar i no ho vulguin dir. No és un problema personal. Bueno, evidentment, molèsties físiques o psicològiques o el que sigui, sí, són problemes personals, però enteneu-me, no és que hagi passat res amb ningú de la seva família. Hem de tenir en compte que qualsevol informació mèdica s'ha d'explicar amb el consentiment del jugador. Clar. Si el jugador, que és persona, no vol que s'expliqui alguna cosa, no es pot explicar. El que passa és que, clar, quan parles de molèsties físiques, però no concretes, és inevitable alimentar la rumorologia. Per això insistim que no és una qüestió ni familiar ni personal fora de l'àmbit del futbol de Joao Cancelo. Tampoc té res a veure amb
possibles molèsties al genoll. Sabeu que Cancelo ha jugat amb molèsties durant molt temps. Pel que ens expliquen, no són molèsties al genoll que s'hagin pogut agreujar. A partir d'aquí, el tema, diguem-ne, físic abarca molts àmbits, no? Perquè tu et pots trobar malament per molts motius. I et pots trobar malament a nivell físic per molts motius. Però, en tot cas, és una qüestió que afecta el propi Cancelo, no a ningú de la seva família ni res a nivell personal. I ja ho explicaran quan toqui. Suposo que no anirà, si és que volen, evidentment, a Portugal, i aquestes dues setmanes li haurien de servir per recuperar-se absolutament i ja està disponible pel partit contra Las Palmas. O a vegades anar amb la selecció, que vol dir fugir una mica del que tens aquí, pot anar bé també, segons que sigui, però bueno, en fi, no? El que necessiti. Si són unes molèsties físiques, doncs evidentment no podran anar amb la això ja ho explicaran. Selecció. Però vaja, en qualsevol cas ho sabrem. I si ho sabrem i ho podem explicar, doncs ho explicarem. I si no, doncs... Més declaracions del partit. Una que crida l'atenció, de molt. Robert Lewandowski. Sí, sobre el que ha canviat des que Xavi va anunciar que no continuarà la propera temporada. Creo que en las últimas semanas, dos, tres o cuatro semanas... hemos cambiado un poquito el entreno, más intensidad y físicamente ahora yo también me siento muy bien, creo que mis amigos es lo mismo, pero que queremos dar un paso adelante. Ahora para nosotros después de selección es muy, muy, muy importante tiempo, muy importante momento. Si jugamos directamente después de selección la liga, después tenemos 10 días libre y Champions League. I queremos no solo ganar, pero también jugamos mejor. Em sembla bastant destacada aquesta molt. Declaració de Lewandowski, perquè ell diu que s'entrena millor des de fa unes setmanes, que ell físicament està millor i que també ho està l'equip en general. Amb això és el que diu Robert Lewandowski. Amb més intensitat. De fet, ho vam explicar, que els entrenaments eren més intensos i que hi havia jugadors que ho havien detectat. Com interpreteu aquestes declaracions de Lewandowski? A mi em sembla que hi ha una part d'idioma, perquè quan diu amigos és companys i quan diu que després de fa 3-4 setmanes entrenem amb més intensitat, jo crec que vol traslladar que s'estan sentint millor. No em sembla que sigui una cosa purament d'una modificació en la metodologia d'entrenament, que no crec que sigui especialment diferent al que es feia fins ara, però sí que entenc això, no? Que els jugadors s'han alliberat una mica, que s'estan sentint millor i que probablement sí l'estaf hagi donat una volta a algun matís que els fa, no?, connectar-se més, però no em semblen, més enllà de la força que pot agafar perquè hi ha alguna paraula per l'idioma, no em sembla res molt, molt extraordinari. Ja ho va dir el Flaqui l'altre dia, no? Sortia tard en roda de premsa, vol dir que s'allargava l'entrenament. No, a veure, no ho sabem si no estem a dins, i per tant, jo... Sí, però al final, podria ser que estigui... és que fa 4 setmanes que l'equip entrena amb més intensitat. Sí, però podria ser... A la pregunta de què ha canviat des de la que Xavi anuncia... Just coincidint amb una millora en el seu rendiment, també és casualitat. Sí, podria ser... No, no és casualitat, si entrenes millor, jugues millor. Però no ho sabem. Però qui, ell o l'equip? No ho sabem. Suposo que hauran fet un pas endavant tots. No ho sé. A veure, jo crec que hi ha dues coses aquí. Primer de tot, no ho sabem, jo no vull ser injust, no sé si es fan coses diferents o no, podria ser que sí o no. També els futbolistes a vegades són molt egoistes i quan estem millor diem no, és que la causa era que no entrenàvem prou, vés a saber també, podria ser que sí o que no. I després, jo crec que hi ha un factor... Aquest so és el Jofre Mateu tocant-se la galta. Ja ho vaig dir el seu dia aquí. Jo crec que hi ha un factor molt important, no només amb els entrenaments, sinó que també es veu al camp, que és la irrupció dels joves. És a dir, abans quan el Lluís deia Cubarsí i tal, jo crec que Cubarsí, Fermín en el seu lloc, ho han posat tot a lloc perquè quan tu tens al costat un jove que t'està passant la mà per la cara, compte. Compte perquè, diguéssim, que hi poses una mica més, no? Te sembla que els entrenaments són de més intensitat, te ho sembla? Sí, i això es pot traslladar als entrenaments, també en el partit. I ho dic perquè, per exemple, Gundogan fa una entrevista, crec que a La Vanguardia l'altre dia, i diu que d'alguna manera se sent culpable, no?, perquè creu que podia haver fet més per Xavi. Pot passar que, al final, són relacions humanes i l'entorn, el dia a dia, el tracte directe, doncs suposa un desgast. Pot passar que hi hagi jugadors que haguessin entrat en una dinàmica com de dir això és una castanya, que si l'entrenador tal, que si l'entrenador qual, i que quan l'entrenador decideix anunciar oficialment i públicament que marxa a final de temporada, reflexionen i diuen, hòstia, pues igual no m'he portat com m'hauria d'haver portat. O igual, en lloc d'entrenar el 70%, podia haver entrenat el 120%, perquè resulta que ara, mira, pues aquest tio ha dit que marxa.
Aleshores, estem donant la raó a Xavi, que el seu anunci ha generat un... No, jo ho dic per reflexionar sobre el que ha dit Xavi públicament, sobre el que vaig llegir de Gundogan, sobre el que ara ha dit Lewandowski. Lluís. I, mira, jo agafo sempre amb pinces les declaracions dels jugadors, perquè són jugadors, no són entrenadors. I a vegades parlen com si fossin entrenadors, i encara, no sabem, amb el futur, algú ho són. Hem de pensar que hi ha 25 personalitats diferents, 25 personalitats diferents dintre d'una plantilla i tothom accepta les coses d'una forma diferent. I clar que els entrenaments han canviat. És que és normal que hagin canviat, perquè en l'època de l'any en la que estem no es pot entrenar igual que al principi de temporada. I la intensitat qui la dona? La dono jo, des de casa meva? Qui la dona la intensitat en els entrenaments? Qui la dona? El míster ha d'estar allà amb un pal? No. La intensitat la donen els jugadors. Però què passa? Que a vegades, depèn de quin entrenament, doncs m'agrada més o m'agrada menys. I si m'agrada menys, em toco la galda, com he sentit el Jofre. I si m'agrada més, com que m'agrada més, com que és un joc, va, li posaré més intensitat. I totalment d'acord amb el que ha dit l'Àlex, els nanos joves estan passant la mà per la cara. Segons quin, que estava mort i que juga no dos partits bon l'any, no, un i mig, o mig, i llavors, clar, aquí m'he de posar les piles, perquè si no, no jugaré. Per tant, anem a posar-ho tot en una bossa i anem a ser meticulosos a l'hora de dir el perquè de les coses. Jo estic totalment d'acord amb en Lluís, que a més ell és el que aquí en aquest cas té més autoritat. Perdona, Jofre, jo sabia que estaries d'acord. I el Flaqui està d'acord amb mi? Jo sempre estic d'acord amb els que en saben. No, jo sincerament... Jofre, perdona. No, jo no tinc, evidentment, el coneixement d'un vestidor com el que teniu vosaltres, i el Lluís, a més, ha viscut les dues parts, com a entrenador i com a jugador, i per tant pot parlar amb més coneixement de causa. Però a mi em sembla significatiu que un jugador com Lewandowski, que ve d'un Bayern, que segurament allà s'entrenava, o tenim la imatge de que s'entrena molta més intensitat, parli del concepte intensitat. Ara, si la intensitat surt dels propis jugadors perquè fan aquest pas endavant, o surt de l'entrenador, no ho sé, però la qüestió és que un canvi hi ha hagut. Surti d'aquí, surti. L'equip ara, pel que diu Lewandowski, no està entrenant amb la mateixa intensitat que entrenava abans de la decisió de Xavi. Qui ha fet el pas endavant? Doncs no ho sé. Jo crec que els veterans. La qüestió és que hi ha hagut un canvi. Jo crec que els veterans han fet un pas endavant. Què volies dir, Cristóbal? Sí, per afegir una dada més al tema que ha dit Lewandowski, al marge del debat que teniu al Facebook Live de si li estem fent el llit o no als jugadors a Xavi, o si li estaven fent el llit, el missatge de Lewandowski no és casual, perquè la setmana passada l'entrevista que va fer al mitjà de Polònia també va insistir moltíssim amb el canvi en els entrenaments del Barça. Per tant, jo crec que Lewandowski també volia doncs, que aquest missatge arribés a la premsa d'aquí. Ja han dit, no? I insisteixo en que Lluís és entrenat i ell sap millor que ningú aquí com els jugadors responen a segons quins estímuls que venen d'estaf o moments de temporada i tal. Jo coincideixo i té molta raó de venir la pregunta que tu fas, perquè sí és veritat que hi ha un canvi en els veterans, sí és veritat que no depèn tant de si t'agrada o no l'entrenament, sinó el feeling i la connexió que tinguis amb l'entrenador, i que si ara se n'estan penedint o no, això no ho sabem, però aquest canvi, jo per exemple a Gundogan no el veig molt millor que com estava, i a Lewandowski sí se'l veu una mica millor de moviments, però tampoc està extraordinàriament millor, i estan lluny els dos dels jugadors que podrien ser o que han sigut. Però dit això, és evident que passen coses durant l'any que no té a veure amb com l'entrenador va gestionant, però també, és a dir, la decisió del Xavi ha influït, segur, però que ara mateix Gundogan estigui millor o Lewandowski no té a veure amb que ara, sí, com que Xavi marxa, estigui millor. Sense que se'm malinterpreti, però entens quan, per exemple, no sé si us ha passat alguna vegada, no?, que teniu a un jefe del que rajeu molt. Sí. I resulta que aquell jefe un dia us anuncia que se'n va. I llavors penses... Hòstia, doncs, igual m'he passat i no, pots dir, i ara hora, o pots dir, hòstia, igual m'he passat i no era tan mal jefe, i tens com mala consciència, i llavors vols apretar una mica més? Podria ser, però jo no crec que els jugadors abans estiguessin passant, jo crec que és veritat que probablement tenien menys gana de la que estan mostrant ara. Clar, però només que tinguis menys gana de la que mostres ara, ja en un món competitiu com és el del futbol, perquè clar, estàs competint permanent. Clar, és que el futbol no és una feina normal on tu t'aixeques, clar, allà estàs competint permanentment contra un company, contra els rivals, saps? O sigui, a la que aixeques una mica el peu, vull dir, sou uns privilegiats, els futbolistes i tal, perquè heu cobrat una pasta i tota la pesca, entreneu relativament poques hores i tal, però sí que hi ha un nivell de tensió i un nivell de competitivitat que a la que aixequis una mica el peu ja se't nota. No cal que, diguem-ne, calis el cotxe. Només que aixequis una mica ja, bum, es pinten la cara. Sí, jo crec que... A veure, jo tampoc crec que... Podria ser, podria ser, perquè cadascú té els seus sentiments i podria ser que en el moment que dius reflexiones i això podria ser. Jo dono molta importància al tema dels joves, no? És a dir, primer de tot, ara el Jofre deia, no veig un canvi amb Gundogan o amb Lewandowski, jo amb Lewandowski sí que el veig, i amb un altre que li veig molt canvi és amb Koundé.
I per això et deia, quan tu tens a Cubarsí al costat, que t'està passant per la cara amb els duels, amb les passades, amb tot plegat, és a dir, els que tenen al costat s'han de posar de cara a la feina, no? I jo sí veig el canvi especialment en aquesta línia. Després, ahir escoltava una reflexió del Joan Jopallàs que crec que estic molt d'acord amb el que deies, no? És a dir, amb una plantilla o amb un equip, diguéssim que és com una batalla entre els que tiren d'inèrcia i els que van de cara a la feina, no? Normalment, si són més els que tiren d'inèrcia, és a dir, anem fent, al final els que van per feina s'acaben contagiant de tot això. Si és al revés en un equip, i ara la presència dels joves, quan tu veus a Fermín al camp, quan tu veus a Cubarsí al camp, quan veus a Lamine, quan veus a Héctor Fort, i veus que ja són majoria els que van per feina, jo crec que els altres entren al carro, encara que sigui inconscientment. Però, perdona, Àlex, quin jugador del Barça pot tirar d'inèrcia? Tots. Bueno, doncs tots aquests que parlàvem. Home, jo entenc que es tiri d'inèrcia quan en l'època de Messi vens de guanyar tot el que has guanyat. Mm-hmm. Però ara... Però pensa que aquí hi ha campions d'Europa, eh? Clar, Gundogan, tu penses que li pesa gaire fer una bona temporada o no? Si li és igual. Doncs jo el vaig veure molt emprenyat el dia que perd amb el Madrid. Ja, ja. Sí, bueno, pues el millor que has de fer és aplicar-te com està fent ara, no? Val, però dic... Que... En lloc d'emprenyar-te i sortir a la de premsa, sí, perquè t'ha emprenyat molt, entenc el que voleu, entenc el que voleu dir, però... Altre, no, però a mi, des de fora, m'emprenya que aquest vestidor pugui haver inèrcies. Jo crec que és inevitable. Sincerament. És inevitable, les inèrcies. I no són voluntàries, és el que et deia. No és que els jugadors estiguin contra l'entrenador, però ja arriba un moment en què tu, perquè veus que les coses no acaben d'anar, no hi vas de la mateixa manera, igual que quan les coses va bé. Però pot haver inèrcies en un Barça que porta 2 anys consecutius perdent a la Lliga de Campions de la fase de grups? Ho dius com si amb els jugadors ens hi pese molt el Barça. Si ets campió del món i estàs al final de la teva carrera, pot passar, és humà. No, és l'escut, hi ha molts jugadors, ja diria, tots. Sí, ho entenc, però em sorprèn. Però dit això, sí que molt ràpid, és veritat que hi ha hagut un canvi des de que els jugadors, els propis jugadors li han demanat a l'estaf que s'augmenti una mica la intensitat. Els propis jugadors. Però això per què li han demanat ara? Per què no li demanen al novembre? Això ho dius perquè ho saps. Sí. Ep. Ho dic perquè és una notícia, eh? No, ho dius perquè tu no ho sabies, no? En tot cas, qui ho has dit ets tu. Per tant, entenc que tens la notícia confirmada per algú de dintre, no? Però per què no ho demanen a l'octubre, si no en tenen prou? Ho demanen ara, que és quan ja te'n vas, que és quan ja estem lluny de poder guanyar. Hi ha jugadors que li han demanat a l'estaf tècnic que incrementi la intensitat dels entrenaments. Fa dies. Però jo no, això no. Fa dies. Però aleshores això... Espera. No, espera un moment. Una cosa és debatre i l'altra és intentar estirar el fil de la notícia. Professor. Que això al final assenyala l'entrenador. Per què? Perquè els jugadors li demanen a l'entrenador que segons la seva metodologia no hi ha prou intensitat als entrenaments. Per mi és el contrari. Tu contrari? Doncs explica'm. Per mi assenyala els jugadors. És a dir, si jo estic veient que no en tinc prou, l'entrenador està fent el que considera que és necessari. Si l'entrenador ens posa a entrenar a les 11 i a les 11:50 ens envia el vestidor... Pues a la setmana arribes i dius, necessitem una mica més. Això ens ho pot dir Lluís, però vamos, jo he anat a entrenadors, i moltíssims jugadors, a dir, aquí o falta això, o això sobre, o tal, perquè per això tenim una bona relació amb l'entrenador, que és que el Xavi, jo no crec que estigui gaire lluny de la porta oberta per dialogar, el veig tot al contrari. Sí, és habitual, o pot passar, que els jugadors li vagin a dir a l'entrenador, no és una anomalia, que li diguin, escolta'm, això apreta'ns per aquí o baixa per allà. Jo he tingut entrenadors, i això no va a favor dels entrenadors i no diré nom, que ens han demanat, m'han demanat a mi i a part, què fem? O sigui, que ens venia a demanar què necessitaven. No, jo, perdona, Jofre, però jo amb això estic totalment en desacord i sí que hi ha un punt en quan el jugador pot demanar a l'entrenador amb aspectes específics, amb aspectes individuals, com per exemple estratègia, sense faltes, penaltis, algun tema puntual de força. Jo entenc que l'entrenador ha de controlar tots els aspectes de l'entrenament amb intensitat, amb duració de temps i amb calibrar la intensitat depenent del dia que està a la setmana. Això torno a lo mateix, eh? No és que un jugador ha de demanar a l'entrenador com hem de jugar, què hem de fer. Que tu, que ets jugador, aplica el que jo et dic i si ho fas al 100%, tranquil que no tindràs cap problema. Estic d'acord. Xavi, crec que Xavi, els entrenadors, dintre de moltes coses, el que hem d'intentar, i a vegades es aconsegueix i a vegades no, és que aquest jugador que som, que és, que hem estat egoistes, perquè els jugadors som egoistes, en algun moment, quan les coses van malament, intentar que digui, ostres, no puc més, però va, ho faré per aquest tio que tinc aquí, va, ho faré per aquest que tinc aquí. Això ha intentat. I crec que Xavi és un bon paio i ha intentat percutir per aquí, el que passa que, repeteixo, hi ha 25 personalitats. I un dirà, ja era hora que marxessis, l'altre dirà, hòstia, em sap greu perquè m'has fet a debutar, va, donaré aquest plus per tu. Això s'ha d'intentar també com a entrenador.
Després, és que m'estic fent a sobre, parlarem del tema Pedri de joc, no? Després, sí. O no? Vale. Ah, sí, sí, vale, sí. Vale. No, no, s'acumulen els temes, eh? Al final quedarà curt el programa d'avui. 20 minuts. El que hem de fer, Flaqui, ho dic perquè si no tornarem a deixar-ho pel final del programa, és endreçar la resta de l'actualitat perquè han passat un munt de coses. Vinga, som-hi. Keti Jugues presenta l'actualitat del dia. Xavi Seixó, com estàs? Què tal, Flaqui? Manolo González debuta amb victòria a l'Espanyol. Doncs sí, l'Espanyol guanya a Saragossa amb gol de Puado i es situa tercer a un punt de l'ascens directe. Aquest és l'entrenador Perico. Avui era un partit a guanyar. I penso que l'equip ha competit molt bé. Estic molt orgullós. Ells estan conscienciats de treure això endavant i és el que hem de lluitar i intentar pues, que tinguem aquesta calma i que aviam si ara la podem tenir una mica amb dos resultats bons, que ells agafin confiança, que sentin bé. Si aconseguim aquesta unió i a part l'aconseguim unir a joc, penso que costarà molt que es guanyin, això sí que és veritat. La part negativa, les molèsties al genoll de Bradway. Pendent de proves al llarg del dia d'avui, sabrem més coses. Greus incidents a la Lliga Turca de futbol. De moment, 12 seguidors del Trabzonspor detinguts després de saltar al camp per agredir els jugadors del Fenerbahçe. La Federació Turca imposarà sancions penals després de la batalla campal damunt la gespa. I en poliesportiu? Carlos Alcaraz guanya el torneig d'Indian Wells i després de l'ensurt de les abelles, recordem, a la roda de premsa final, li salta l'alarma. Aquest és el moment. Attention. Attention. An emergency has been reported in this building. Please cease operations and leave the building. So my fight on the court, I guess. I say again. I try to bring focus on the question. Tenien que desallotjar l'edifici, però bueno, era només una falsa alarma. En ciclisme, avui comença la Volta Ciclista a Catalunya amb una primera etapa en sortida i arribada de Sant Feliu de Guíxols. Tadej Pogacar, gran favorit. A la segona hora, connexió amb el Robert Mercè. En bàsquet, a la Lliga CB, derrota inesperada del Barça amb el Breogán al Palau. Va guanyar el Baxi Manresa, que s'acosta als play-offs, i el Girona, que s'acosta a la salvació. Joventut i Morabanc Andorra van perdre. En handbol, la selecció espanyola es classifica pels Jocs de París després de guanyar a Brasil. Gonzalo Pérez de Vargas. Para aquellos que hemos podido estar en algunos y que nos encanta el deporte, es lo máximo que puede aspirar un deportista, por lo menos en deportes más minoritarios. Y la verdad es que, bueno, ya tenemos la plaza, ahora hay que intentar llegar sanos, en las mejores condiciones, y en este impal de tiempo pues intentar conseguir el objetivo de clasificación al Mundial y con el club pues llegar lo más lejos posible. En hoquei herba, el Real Club de Polo guanya la Copa del Rei, i en hoquei patins avui a 8:45 al Palau Blaugrana, partit de Lliga entre el Barça i el Calafell. Però què t'ha cridat a tu especialment l'atenció, Saixó? Bons amics del programa, la gent del Vallvidrera Curling Club. Van fer aquest cap de setmana el seu ritual centenari, que és ajuntar-se per jugar un partit de curling al pantà de la localitat de Vallvidrera. Clar, primer han de tirar una pedra per veure si el gel és suficient per jugar al partit. Si el gel no, si no hi ha gel, doncs se'n van esmusar. La tiren la pedra, si la pedra s'enfonsa, millor que no es posi ningú a sobre del gel perquè caurà. Tirem fort per poder anar a posar. Enguany, la situació ha estat molt complicada. Per no haver, no hi havia ni aigua al pantà. I clar, un any més la pedra ha demostrat... Han tirat la pedra sense aigua? Sí, han tirat la pedra. I han anat a esmorzar, no? Han anat a esmorzar. Efectivament, no es podia jugar. De fet, des de la seva creació... no han jugat mai. És memorable, això. Boníssim. Sempre han acabat esmorzant per ofegar les penes. Sensacional. El Jesús, encarregat habitual de fer el discurs, diu que és un tema temporal del canvi climàtic, però que el fred i l'aigua i el gel tornaran. Sisplau, veurem. Cristóbal, aquesta setmana ens hem de posar el que t'hi jugues. Sí, home. Trucat, Xavi. Sí. No. Bons fan. Amics del programa. Com es diu l'esport aquest? El curling. Curling. Aquest el que fan és bar. Escolta'm. És bar. Correcte. Directament. Sí, és bar. Sí. Barling. Pregunteu a veure com pot ser membre d'això, perquè... Pregunteu a dir, no? Sí. Sobretot per esmorzar, no? Te'n vas a esmorzar, tu. Si ens escolten els del curling Vallvidrera, Jofre Mateu vol fitxar pel vostre equip. Jofre Mateu vol fitxar pel vostre equip. I jo també. Balanç de calories més 700, eh? Sí. Has d'anar dimecres, perquè dilluns dimarts has de gastar. Per depèn de quins esmorzars, has d'estar molt bé físicament, eh? Per això, has de tenir una elasticitat d'estómac que cuidau. Va, xarxes. El quiosc del Marcos. Abans, però, repassem la premsa amb el Marcos López, que crec que ens porta a França, per parlar també del Paris Saint-Germain i aquesta golejada, eh, Marcos? Hola, què tal? Hola, Marcos. Com estàs? Muy bien. ¿Curling se llama? Sí. Curling, vale. ¿Dónde? Está aquí al lado de casa, ¿no? Vallvidrera. Ah, vale.
Venga. ¿Quieres subir corriendo a Vallvidrera o qué? Bueno, pues yo lo tengo más cerca que tú. Bueno, la pedra la agafen d'allà de la carretera de les Aigües, ja. Evidentemente, evidentemente. Digo que el kiosco lo has hecho tú ya, así que... pero yo he hecho el de aquí. Tú siempre nos llevas de ruta por el mundo. Vale, vale, vale. Yo voy a compartir piso, si me deja Bruno, con Andrés Onrubia estas semanas en París. Porque el Barça despega y el PSG de Luis Enrique también. Si Lewandowski está fino, Mbappé más de lo mismo. Y a distancia mantienen ambos delanteros un extraordinario pulso que dentro de muy poco veremos en el Parque de los Príncipes y en Montjuïc. Uno, el polaco en la recta final de su carrera, otro francés en el momento justo de maduración de su fútbol, meses antes de irse al Madrid. Mbappé, Real Política, titula el equipo, tras el 2-6 al Montpellier, con tres goles del delantero galo. Y como dice en su crónica Damien de Gaure, con toda evidencia, el PSG prepara verdaderamente mal su futuro al dejar a Kylian firmar un triple y ver al mismo tiempo comprometida su próxima temporada. Marcó su gol 22, su gol 23 y su gol 24 en la Liga Francesa y todo ocurrió en apenas 41 minutos. Pero como bien sabes, Sique y Fraki, la nota que le pusieron al delantero para mí es lo más espectacular. Un 9, 9 de 10, rozando prácticamente la perfección. Pero lo sorprendente, y ahí está Bruno, es que también se llevó un 9, Vitinha. No sé si lo conocéis, Bruno sí. Sexto gol de la temporada y no le dieron tan alta nota por ese tanto, sino por una noche de magia porque regaló dos asistencias realmente espectaculares. 2-6 va guanyar el Paris Saint-Germain. Bruno, amb hat-trick de Mbappé, explicava el carrusel canalla Andrés Onrubia que de 42 partits que portem aquesta temporada, Mbappé, amb aquests 42 partits, ha fet 44 gols i 12 assistències. Ara mateix no tinc el número aquí, però sí, és una borrada el que està fent, perquè a més està, no juga partits complets, moltes vegades el canvia Luis Enrique i això està fent que no pugui marcar més gols dels que realment està marcant. Vam escoltar Luis Enrique, no et diré crític, però sí exigent amb el seu equip, va explicar després del partit que li va fer massa contraatacs ahir el Montpellier. Hemos tenido algunos desajustes en defensa en la primera parte porque hemos permitido muchas transiciones más de las habituales, pero luego en la segunda parte hemos vuelto a mostrar el ritmo que tiene el equipo, la confianza que tiene ahora mismo el equipo, los goles han sido espectaculares y ante un buen Montpellier creo que hemos estado a un nivel alto y era importante para demostrar a todos que queremos ganar esta liga lo antes posible. El PSG li treu 12 punts al segon classificat, queden 8 partits només de Lliga Francesa, per quan arribi l'eliminatòria amb el Barça pot estar pràcticament ja la Lliga celebrada pel Paris Saint-Germain. Gràcies, Bruno. A la segona hora del Que t'hi jugues ampliem aquest anàlisi. Són les 12:52. Ja sabeu que el Que t'hi jugues, a part d'escoltar-lo, el podeu veure al YouTube. Fem un esforç per semblar moderns. Segueix-nos al nostre Insta, TikTok, YouTube... Com volem, eh? Al YouTube del Que t'hi jugues podeu veure, a part d'escoltar el programa, comentar-lo i no us enfadeu entre vosaltres. Tremendo, Vale. Insulteu-me a mi. Haurem de posar un àrbitre al xat del YouTube. Pegueu-me a mi, però no us enfadeu entre vosaltres, que ara resulta que hi ha una discussió entre els propis oients del Que t'hi jugues, perquè ha aparegut un que suposo que és del Madrid i s'ha queixat i els altres... Que regulin el cafè, que regulin la cafeïna també, que s'acalmin. Podeu deixar preguntes pel Jofre Mateu, l'Àlex del Mas i el Lluís Carreras. Si teniu algun dubte, podeu preguntar també aquí a la taula i la Núria Vilamala, la Pilar, perquè quan fa xarxes és la Pilar, les traslladarà als nostres tertulians. He fet una enquesta que no li ha agradat al Jofre Mateu avui. No li ha agradat, perquè clar, el Barça guanya i ja ens hem motivat. Creieu que el Barça guanyarà algun títol? No. És que la Núria, no, la Núria està posseïda per l'esperit Cristóbal. Ja sé, no, el Cristóbal té una altra vegada d'avui. Ara l'explicarà. Encara és fet. Sí. Hem posat 4 opcions. Sí, la Lliga, sí, la Champions, sí, Lliga i Champions, o no cap. A veure, està guanyant el que no cap títol, 58%. I la segona opció més votada, 22%, que sí, i la Champions. Segona opció més votada. Tercera, 18%, sí, doblet. Lliga i Champions, i només un 1% confia que només la Lliga. Que ens estiguem fent aquesta pregunta. Déu-n'hi-do, eh? No, que ens estiguem fent aquesta pregunta, jo trobo que és un èxit. Sincerament. Sí, ho és. No, ja. L'ha fet el Cristóbal. Ha entrat ell a Twitter i l'ha fet ell. A 8 punts al liderat i a quarts de la Champions, és una grandíssima notícia. Estem vius. Home, està a 8 punts al liderat no em sembla una grandíssima notícia. Per cert, estem vius i feia olor a fufre. Per cert, allò que diu el Gerard Romero, estan passando coses!
estan passant coses. Ah, sí? No, no, estan passant moltes coses, Xavi. Explica-ho tu. Xavi. De moment ja esteu fitxats pel Vallvidrera Curling Club. Vamos! Sí que... Més fitxats, però atenció, el Jesús, que és qui fa... Quan se torna a tirar la el parte i ho explica. És un cop l'any, això. El sí que el fitxarem perquè no ens investigui. Perquè, perquè el Jesús, que és qui tira la pedra, és el nostre Negreira. Ai, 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 ai. Però esteu, esteu fitxats els dos, ja. Enviem-ho, sisplau, la descripció a Twitter. M'encantaria conèixer-los. Ara, Xavi, has de negociar que no triguin un any a tornar-ho a fer, perquè ells volen anar-hi, ja, clar. Fins l'any que ve. No podem fer una sessió així, un extra? Negociarem alguna cosa, sí. L'entrenament. Els novatos paguen sobre l'esmorzar, si cal, no passa res. Per cert, la pedrada del Cristóbal avui, atents, perquè obre WhatsApp. Sí, senyor. Envieu notes d'àudio. Sí, no em mires així, Flaqui, que em fots por. La promo. Sí, però en surt avui. 6-6-32-72-11. 6-6-32-72-11. Atents a la pedrada del Cristóbal. Doncs sí, amics. Deixa't la teva nota de veu al WhatsApp del Què t'hi jugues. 6-6-32-72-11. Collons, qui provocar un altre que vol cobrar, aneu a tomar pel sac. 6-6-32-72-11. Ja sabeu que des de fa setmanetes tenim aquesta joguina, que és el mòbil de redacció, i parlem entre nosaltres, i... Aviam, culers, especialment els culers. No creieu que hem estat una mica injustos amb el tema Xavi? La pregunta d'avui, la pedrada. Us agradaria que Xavi s'ho repensés? Fem una miqueta de pressió? Vosaltres voleu dir que ara vindrà un alemany i li traurà profit a tot el talent, a totes les perles de la Masia? Qui pot gestionar millor els Cubarsí, els Lamine, els Fermín? No ens oblidem de Gavi propera temporada. Us agradaria que Xavi s'ho repensés? Que tinguéssim un final de Lliga apoteòsic amb tot Montjuïc cantant Xavi quédate, Xavi quédate, i Xavi digués, me quedo. Has vist com es condicionen les respostes? Increïble. És que, clar, 6-6, 32, 72, 11, envieu-me notes de veu. Notes d'àudio amb el que vulgueu, Si dius que no ets un malvat, ara mateix. No, aviam, podeu rajar, o sigui, Xavi, vete ja, si voleu cantar això, a les notes de veu ho podeu fer. Vale? Però no sonareu a l'antena. No, perquè el Cristóbal hi haurà un filtre. Notes de veu curtes, sisplau. Vale? Ho dic perquè, per aquest amic oient, que crec que sumant totes les notes de veu tinc més d'una hora. Ho dius en sèrio? Tinc més d'una hora. Hi ha un oient que sumant les notes d'àudio... Tinc més d'una hora. T'envio una salutació i una forta abraçada i tota la meva estima i tot el meu respecte. L'hauries de convidar a sopar, Amb aquest oient l'hauries de convidar a sopar. Entén-me, amic, que... A dinar, perquè... Entén-me que més d'una hora en notes de veu no podem, perquè el programa dura dos. T'imagines? Això per qualsevol dia que fem festiu i necessitem millors moments, una hora... Va, vinga, notes de veu. Vale? 6-6-32-72-11. Us agradaria que Xavi continués? M'has donat una idea. Podríem fer la nota de veu més llarga de la història de la ràdio. Venga. La tinc jo la tinc. Va, pausa i seguim. Què t'hi jugues?
la 1, las 12 en Canarias. Ayuso defiende a su jefe de gabinete Miguel Ángel Rodríguez tras las amenazas al diario.es a los que dijo: os vamos a triturar, vais a tener que cerrar, al hilo de las informaciones de este medio sobre los delitos fiscales de la pareja de la presidenta de la Comunidad de Madrid. Ayuso rechaza cesarle y vuelve a hablar de una persecución contra su pareja y contra ella. Radio Madrid, Javier Carrera, buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas tardes. Ayuso trata de desviar el foco hacia las supuestas filtraciones del caso y, aunque la semana pasada negó los delitos que, como luego se supo, ya había reconocido su pareja, la presidenta no cree que su crédito político se ve afectado. Es que me pincho y no sangro con la pregunta. Vuelvo a decirlo, la Comunidad de Madrid no tiene absolutamente nada que ver en esto. Y lo que denuncié en su momento es que ha habido un gravísimo escándalo de filtración de datos personales. Ayuso, que ha llegado a definir la situación como chavista, pero no ve nada censurable en las amenazas de su jefe de gabinete a una periodista. Que dos personas que tienen una relación de confianza de más de 30 años discuten por WhatsApp, a ver si ahora tampoco nos podemos enfadar con gente de confianza porque también se filtra. Y insiste la presidenta en que todo es una estrategia para desviar la atención. A esta hora se celebra una concentración de repulsa en Abla, en Almería, la localidad donde vive la madre de las dos niñas de 2 y 4 años, asesinadas presuntamente por su padre en un municipio cercano, en Albolodui. Se investiga este nuevo caso de violencia vicaria. Se sospecha que pudo envenenarlas y después se suicidó. El presunto asesino tenía antecedentes por violencia de género y tenía en vigor una orden de alejamiento de la madre de las pequeñas. La alcaldesa de Gergal, donde convivieron antes, en declaraciones a Europa Press, ha hablado del padre. La niña pequeña recién nacida y él un maltratador de los peores. Maltrato total. El presidente de la Junta de Andalucía, Juanma Moreno, se acaba de referir a este terrible crimen. Pide la unidad de todos los partidos ante esta lacra. Muy duro, con el asesinato además de menores, una vez más, y la verdad que esto es insoportable. Yo creo que debemos de dejar al lado las diferencias políticas o matices o diferencias ideológicas y hacer verdadera política de Estado en esta lucha contra esta lacra. Son ya 4 menores asesinados por violencia vicaria en lo que llevamos de año, 6 mujeres asesinadas, la última ayer en Málaga. La Audiencia de Barcelona estima íntegramente el recurso de la Federación Española de Fútbol y obliga al juez a readmitirles en el caso Negreira, que investiga los pagos del Barça al que fuera vicepresidente de los árbitros españoles. Pedro Jiménez, buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas tardes. El juez Joaquín Aguirre había expulsado a la Federación al entender que era una institución pública que ya estaba representada por la Fiscalía, pero la Audiencia de Barcelona rechaza esos argumentos y estima íntegramente el recurso de la Federación. Dicen los magistrados que en esta causa se trata de proteger el juego limpio en el deporte y que si los pagos del Barça al ex vicepresidente de los árbitros españoles, Enrique Negreira, 7,5 millones de euros en casi 18 años, sirvieron para adulterar la competición, la Federación Española de Fútbol es perjudicada del delito y puede ejercer la acusación particular. La consellera de Justicia del Gobierno de Cataluña, Gemma Ubasart, asegura que las protestas de los funcionarios de prisiones a las puertas de varias cárceles catalanas, entre ellas la de Mas Enrique en Tarragona, donde un preso asesinó a una cocinera y después se suicidó, están provocando dificultades en las salidas judiciales de estas prisiones. Dice que es una situación anómala que pone en riesgo los derechos y la seguridad de los trabajadores. Seguimos en una situación anómala, una situación grave, una situación que pone en riesgo los derechos y la seguridad de los trabajadores y de las personas trabajadoras que cumplen sus obligaciones laborales. El derecho de protesta no puede impedir el funcionamiento de unos servicios esenciales. Sobre la situación en Gaza, España ha propuesto una reunión entre la Unión Europea e Israel para tratar la llegada de ayuda humanitaria. El ministro Álvarez insiste en que es prioritario que se garanticen los corredores humanitarios por tierra. España, por supuesto, va a participar de todas las operaciones que haya de entrega de ayuda humanitaria. Pero lo ideal, lo que es de verdad eficaz y lo que puede hacer frente a las enormes necesidades humanitarias de los gazatíes hoy en día es la entrada terrestre. Naciones Unidas alerta de que la hambruna es inminente en el norte de la franja y que en cuestión de mes y medio puede afectar a la mitad de la población gazatí. La Sociedad Española de Alergología alerta de que vamos a tener una primavera con un aumento de las alergias, con una polinización de gramíneas más alta que otros años. El calor y la sequía están detrás de este incremento de polen en el ambiente. Ana Corbatón, ¿qué tal? Buenas tardes. Sí, son factores que hacen que el polen se mantenga más tiempo en el ambiente y eso provoca que los síntomas de la alergia sean más persistentes. Juan José Zapata es el presidente del Comité de Aerobiología Clínica de la Sociedad Española de Alergología. Tenemos un grupo muy importante de pacientes alérgicos al ciprés que todavía están bajo el efecto de la polinización. Estos pacientes deben de tener un especial cuidado en este momento. Se va acercando el plátano de sombra, que nos va a dar también bastantes problemas, y las gramíneas, que yo espero que por las lluvias de febrero empiecen a polinizar también pronto.
Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Renault. Parlem de cotxes. Parlem de tecnologia. Parlem del plaer de conduir. Parlem de Renault. Aprofita els dies únics del 12 al 20 de març per endur-te'n el nou Renault amb les millors condicions. Més informació a Renault.es. Descobreix-lo a la xarxa Renault de Catalunya. 100 anys de ràdio, 100 anys de vida. Des de la Generalitat de Catalunya volem seguir recorrent aquest camí cap al futur. Generalitat de Catalunya amb els 100 anys de la ràdio. Ser Catalunya, 100 anys de ràdio. Platja. Muntanya. El poble! Si vols que aquestes vacances vagin rodades, anticipa't i prepara el teu cotxe. Compra els teus pneumàtics a Rodi Motor Services i evita les cues d'última hora. Entra ja a Rodi.es o vine al teu taller més proper i descobriràs els nostres increïbles preus. Rodi Motor Services, motor de confiança. Al migdia, dues hores d'esports a Ser Catalunya. Què t'hi jugues amb el Sique i el Flaqui. Una i sis, al Què t'hi jugues ens divertim. Esto lo hago pa divertirme, pa divertirme, pa divertirme. Esto lo hago pa divertirme, pa divertirme, pa divertirme. D'aquí una estona ens divertirem escoltant els vostres whatsapps, les vostres notes d'àudio al 606-32-72-11. Ja ha hagut de pujar el Cristóbal a la redacció per anar traient àudios, que són molts els que ens van arribant. Ara toca Clatellot, que també ens diverteix. No te l'esperaves, aquesta, eh, Willy? No voy a dimitir. No caigan en la trampa. La cleca del Seisó. Saixó, per què el Clatellot? Bueno, doncs avui el Clatellot va a la violència del futbol català una setmana més, un cap de setmana més. Partit la Jonquera Empúria Brava de segona divisió juvenil, suspès al minut 71 com a conseqüència d'una discussió entre el delegat de l'Empúria Brava i el tècnic de la Jonquera. La cosa va a més amb cops de puny, patades, espectadors pel mig i el tècnic a l'Hospital de Figueres. Arnau Liesa, que és el tècnic agredit, ha denunciat els fets als Mossos. Tot sembla indicar que l'Empúria Brava expulsarà tant el delegat com el jugador que va iniciar aquesta greu baralla. Per tant, esperem que tingui aturador això, que pugui acabar aviat la violència al futbol català. Ja sabeu que el Què t'hi jugues es veu, a part d'escoltar-se, al YouTube del programa. Ja podeu comentar, com per exemple ha fet aquesta oient barra espectadora, que ens explica que amb Covarsia a la defensa ja no patim, aquesta seguretat defensiva ha estat decisiva i apunta que si guanya la Lliga, entenc que Xavi es quedi, no? Perquè el canvi ha sorgit des de que diu que marxa. Carme Gairí Blavi. Entenc que és la meva tieta, perquè no hi deu haver gaires Carme Gairí Blavi escoltant i veient el Què t'hi jugues. Per tant, ja us aviso, els que m'insulteu o els que us enfadeu perquè expliquem notícies i tal, a ma tieta ni tocar-la, eh? Home. A mi sí, però a ma tieta no. A més, només i us dic una cosa, aquí. Si ha aparegut al xat és perquè us vigila. Hola, Carme. No són crec, boníssimes, eh? Les discussions que tenen els oients són boníssimes, eh, Núria? Jo entenc la pedrada, però... Es piquen entre ells, eh? Però tot el dia més, eh? Tot el dia. I és un xat paral·lel al programa. Però jo crec que està bé perquè es desfoguen. Ara, quan sí? apareix un madridista, no, el linxen... Sí, que no li comentis al Jofre. No li comentis al Jofre, sí que... No sé si, no sé si l'escenari ha de ser desfogar-se contra gent que no coneixes en un xat d'un programa de ràdio, però, bueno, en fi, cadascú que es busqui les solucions. Jo, aquest tema que s'està alimentant molt... Quin Xavi, tema? El tema de Xavi, que sí, sí, si no... Xavi, en cap moment ha canviat Mira, la seva manera... De fet, ara parles, Flaqui, però ja que has tret el tema del futur de Xavi, 7 flash interviews... Xavi, 7, més la roda de premsa. Que tela el que arriben a parlar els entrenadors després del partit. Això ahir. Això ahir. Ahir. I hi ha una frase que jo crec que és la més contundent de totes. Fins ara. Aquesta sobre com apretarà els jugadors d'aquí a final de temporada. Xavi, on deixa clar quina és la seva idea de futur.
Somos el Barça, aquí no se relaja nadie. Se trata de exigirles, de apretarles, les voy a apretar más que nunca. Y ahora que me voy a final de temporada, pues todavía más. Les vamos a apretar como staff, vamos a intentar mejorar como equipo y vamos a intentar competir los dos títulos más importantes que quedan, que son Liga y Champions. Aquí no hay tiempo para la relajación, sino que hay tiempo para exigir y apretar a los futbolistas. ¿Seguro? Ahora que me voy, les voy a apretar más. Diu Xavi, en aquest cas, a Dazón. En cap moment s'ha alimentat aquí que es pugui quedar. És que ell té claríssim i sempre repeteix que no ha canviat res. Que hi ha un dia, que em corregeixi l'Adrià, que per mi hi ha un canvi. Quan diu a dia de hoy. Sí, clar. Sí, per sí. Mi aquell dia obre potser molt poquet, però... No, és la pregunta que li fem després del Nàpols. Dir a dia de hoy... No ha canviat nada? Vol dir que igual mañana canvia. O sigui, no em sembla... Això és el que interpretem nosaltres. No, però quan tu dius a dia de hoy és que la decisió no és sempre... No sé... Si tu la és definitiva i no tantegeix res, no dius a dia d'avui, dius no, aquí no ha canviat res. Això s'alimenta perquè, per exemple, Rafa Juste, vicepresident del Barça, diu que ell sempre ha volgut a Xavi, i és cert, és dels que més l'ha defensat. Sí. I Deco, quan li pregunten, i ahir una vegada més, sempre posa l'accent en que és Xavi qui ha decidit marxar, però és que és una obvietat, és ell qui ha decidit marxar. Xavi renovó por dos temporadas, no renovó hasta 2026 porque no quiso. No hay ninguna discusión sobre Xavi para nosotros, desde mi parte, desde parte de presidente, la directiva. Xavi ha explicado, es que si no vamos a estar todos los partidos hablando del mismo. O sea, si algo cambia ya hablaremos. O sea, si algo cambia, primero tiene que venir de parte de Xavi, ¿no? Entonces a partir de ahí ya... Pero de momento no es para hablar, es incluso Xavi... siempre está muy positivo hablando partido a partido y nosotros estamos muy alineados en todo. Ya está, no tenemos que hablar de futuro de momento, tenemos que hablar de los partidos y si algo cambia ya hablaremos. Clar, Diego diu, si algo cambia ya hablaremos. Per què rius, Lluís Carreras? No, però per què marxa Xavi? O sigui, la pregunta és per què marxa Xavi? Ell va explicar que segurament d'una forma egoista, i ho va dir ell, marxa, però bueno, no se sent recolzat, per tema de la pressió, perquè no està reconegut, això... Això, si no guanya, tornarà a passar. Ara que guanyem, doncs no passa i tothom el vol. Però la que encadenis dos, tres, quatre resultats que no siguin així, doncs tornarà. I ell no vol patir això. Però clar, ell ha de saber que el seu entrenador reps pals i reps elogis. Normalment, l'entrenador del Barça rep elogis perquè normalment sempre guanya o guanya amb una idea. I llavors, bueno, normalment sempre l'ensabonen. Però clar... quan empates, quan perds, quan empates, això no estan acostumats els entrenadors del Barça a viure aquestes rodes de premsa. Per tant, Xavi no es quedarà, perquè no canviarà això que amb ell li ha fet marxar. Jo estic, sí, estic d'acord, és que jo no veig, però, no veig un canvi. Doncs. A part, jo entenc que per l'aficionat pugui anar obrint aquest debat, perquè... Bé, això és, ara és un moment bo, però estic d'acord que això és molt llarg i hi haurà moments de tot. Jo no ho contemplo, perquè entenc, jo vaig a la primera declaració, ell va dir, el primer que diu és una decisió molt meditada. Uh-huh. A mi em sorprendria que algú com Xavi donés aquest pas i després tirés endarrere com si fos una decisió presa, diguéssim, en calent, no? Jo no la contemplo, és veritat que ara és un moment bo, però ni a ell, ni de les seves paraules... ni de qualsevol reacció que he vist fins ara em fa pensar que hi haurà marxa enrere. Jo només la contemplo en aquest cas, en que no canviï res d'aquí al final, bueno, no canviï, vull dir que no se'n parli gaire, que acabis guanyant alguna cosa i que com que no hi ha diners, en lloc d'anar a buscar segons què, decideixin dir, bueno, volem convèncer, però em costa veure l'escenari. Ara, Bruno, tu segueixes la Premier, Jürgen Klopp va anunciar que deixava el Liverpool a final de temporada. A cada roda de premsa li pregunten a Jürgen Klopp si continuarà el Liverpool la temporada vinent? La paraula de Klopp la donen per bona, pel que sigui, i no hi ha preguntes. Donen per fet que s'acaba el cicle Klopp i tothom ho dona per vàlid. És que l'altre dia el Cristóbal també va donar una clau, i tu ho has dit ara, set flash més roda de premsa. Com que però no això no només Xavi, vull dir, la majoria d'entrenadors. Com que no saps què preguntar... Crec que excepte Ancelotti no, perquè el Madrid no atén algunes teles perquè no li dona la gana. No. Però jo, sense voler tallar... Jo crec que les rodes de premsa duren de més, eh? És a dir, hi ha un moment on els periodistes es preparen reportatges per tota la setmana perquè diuen, bueno, parlem d'aquest jugador, i així ja tinc, el dimecres ja tinc de què escriure perquè m'ho ha dit el Xavi. És a dir, no aprofitem les rodes de premsa perquè no hi ha res més a preguntar i preguntem qualsevol cosa. Si no hi ha res a preguntar, no preguntes i ja està. Els mitjans de sempre i els altres que se vagin alternant. Però és que Xavi arriba un moment que ja no sap què dir i els periodistes no saben què preguntar. Llavors, una altra vegada, busquem el futur de Xavi perquè ja s'ha dit tot. Va, sobre Xavi, Adrià, ell van tornar a expulsar. Sí.
Segona vegada aquesta temporada. Segona vegada des que és entrenador del Barça. La primera va ser contra el Getafe. Correcte. A la primera jornada d'aquesta lliga. Temporada. I quantes targetes grogues? 22 targetes grogues ha vist Xavi des que entrena el Barça i dues vermelles. Pot ser que protesti més Xavi com a entrenador que Xavi com a jugador? Sí. No, no. No, no, no. Ah, també protestava com a jugador. També era, bueno, pesat, i Torralde sempre ho diu, que era molt pesat, Xavi. Però una cosa és pesat i amb la vehemència amb la que ho fa ara, jo no l'havia vist com a jugador. La gestualitat d'ara com a jugador no la tenia. El busquen molt, eh? És veritat que ell, sí, que ell entre i ha de millorar-ho, però el busquen molt perquè l'àrbit com li va treure la targeta ahir... Ah, no, això va ser lamentable. La primera, la groga. Sí, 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 sí. I el busquen molt perquè ja li tenen la matrícula presa i ja saben que, sí, sí, que entre, clar, i el busquen de clar, més perquè ell ho fa molt. Però de jugador no és que protestes molt, és que no callava també, cert, però bueno, és part del joc. Hi ha una cosa bastant important que em sembla que no s'ha explicat, que és que en teoria a Xavi li cauran dos partits, però avui parlava amb Iturralde i em deia que al ser reincident... al ser la segona targeta vermella directa que li ensenyen aquesta temporada, competició, li podria posar un partit més per reincidència, perquè el reglament ho contempla. Per tant, si li posen tres partits a Xavi, es perdria Les Palmes, Cádiz i Santiago Bernabéu. Per tant, és important el que pugui decidir el comitè de competició si li afegeix aquest partit o no per reincidència, perquè ha vist dos vermelles directes ja aquesta temporada. És important per veure per què el buscaven ahir una mica més, no? Tu creus que el van buscar ahir, a Xavi? Ell què va dir? Entri, perquè l'acte, l'àrbitre simplement diu que va protestar unes decisions seves gestualtat de manera airada, no? Sí, ahir ja ho explicàvem al carrusel. Voz en grito, exacte. O l'explicació que li dona el quart àrbitre a Xavi és que l'expulsen pels gestos, per la gestualitat que fa, i això és el que posa a l'acte Sánchez Martínez. Diu, por realizar observaciones de carácter técnico a una de mis decisiones, com dèieu, voz en grito, realizando gestos de desconsideración y tras haber sido advertido previamente por el cuarto árbitro. I li preguntaven a... Aquest és el moment en què expulsen a Xavi, com el narrem a Carrusel. Otra vez Sánchez Martínez con Xavi. Claro, le va a echar, entiendo. Sí, sí, ahí va. Ahí va roja para Xavi Hernández, que celebra el Metropolitano. Le acababa de mostrar la amarilla hace tan solo pocos minutos. Se va Xavi ahora a hablar con el cuarto árbitro, pero Sánchez Martínez... Cuidado, se encara con el cuarto árbitro, que se tiene que apartar para no entrar en un conflicto con el entrenador del Barça. ¿Qué he dicho al cuarto? Le grita el público del Metropolitano y se va a caer bajo Xavi Hernández. Expulsión para el técnico azulgrana. Aquest és el moment... Clar, que al final, si t'expulsen pels gestos, entenc que Xavi li pregunti què he dicho. Clar, sí, perquè no havia dit res. Nada. La resposta és nada. Però ell havia tret una broga dos minuts abans. Sí, sí, feia molt això, poc, és estrany. Què va dir Xavi després del partit? No es va penedir en cap moment. Va dir que havia estat injusta l'expulsió. Bueno, me ha dicho el cuarto que por los gestos, ¿no? No sé. Bueno, a ver qué pone en el acta, pero no he dicho absolutamente nada. Siempre intento tener respeto. Yo gesticulo porque soy pasional, lo vivo y quiero que gane mi equipo, ¿no? Y defiendo siempre los intereses de mi equipo, ¿no? Creo que bueno, para mí era innecesaria y injusta la expulsión, pero hay que aceptarlo, nada más. Al Carrusel vam debatre, discutir sobre l'expulsió de Xavi, no? Perquè tinc la sensació, igual és meva, que no el respecten igual que altres entrenadors. Jo estic d'acord. Simeone, Ancelotti... tinc la sensació que protesten, no sé si tant com Xavi, però molt. Sobretot Simeone es passa el partit fora de l'àrea tècnica. I la gestualitat... Donant ordres i també protestant. I la gestualitat de Simeone és de les més evidents, també. Ja, i Iturralde González ens deia que els àrbitres assistents aguanten molt, massa, diu, a Xavi. Que puede ser, yo he dicho que puede ser un insulto o simplemente puede ser que haya salido del área técnica protestando y eso también es roja. Los cuartos árbitros aguantan demasiado a Xavi. Y mira que Xavi es amigo mío. La aguantan demasiado. Solo a Xavi. Va a poner el balón en circulación Ter Stegen. O a otros entrenadores también. Estamos hablando de Xavi. Cuando quieras hablamos de otros entrenadores. No, pero para hablar de Xavi tenemos que poner en contexto a los otros entrenadores. Por eso digo que se le respeta poco. Respóndeme, por favor. A ver, si a otros entrenadores también le aguantan mucho. ¿Los cuartos tienen que aguantar mucho con otros entrenadores? Mucho menos que con Xavi. ¿Mucho menos? Mucho menos que más con Xavi. ¿Y tú? Que es amigo tuyo, además. Pues sí, por eso. Pero que es decir que en el campo, en el área técnica, se vuelve muy vehemente y pierde los papeles. Pero no es que hoy, pierde los papeles muchos partidos. Ya tiene más de... Ya ha estado sancionado con más de 5 amarillas. Y no él. ¿Y cuántos segundos entrenadores y cuántos preparadores físicos y cuántos preparadores de porteros lleva expulsado el Barça esta temporada? Y qué raro que solo le pase cuando está Xavi en el de entrenador, no con otros entrenadores.
Això diu Iturralde González. A veure, sí que és, que és veritat. Va. Nosaltres que anem a tots els partits i estem al camp i estem molt pendents del que passa a la banqueta, Xavi és pesadíssim. Molt pesat, sí. Pesadíssim amb els quatre àrbitres. Ell ho ha reconegut. Sí, sí, sí. Ell ho reconeix i no ho pot controlar. Diu que sempre fa l'esforç previ a dir avui em controlaré, però és que és superior a ell i realment és molt insistent en cada partit i moltes vegades sobre el quart àrbitre. El Barça-Sevilla va ser boníssim, Mendilibar. Sí. L'enxampa en les càmeres li diu «Joder, Xavi, como ladras». Como casca, va dir això. «Joder, Xavi, como ladras». Es va quedar al·lucinat. Sí, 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 però també és veritat que jo crec que hi ha un aspecte que és... Xavi és molt pesat i jo crec que els àrbits ja li tenen aquesta matrícula, però ahir... l'àrbit que ja li ha tret groga venia a més d'un parell d'accions on la teva decisió de no treure groga la pots interpretar que és normal que s'estiguin emprenyant perquè jo per mi eren grogues, llavors s'afegeix això, és, vale, m'està protestant, però és una decisió... Jo entenc que... l'emprenyada de Xavi. Clar, a mi l'àrbitre, per moments a la primera part, també... A mi també m'ho va semblar. Treia una miqueta de... Llavors aguanta encara una mica més, no? Hi ha un detall que em va cridar l'atenció perquè Iturralde González vam estar parlant després i em va passar el reglament i es veu que et poden expulsar amb vermella directa simplement per sortir a protestar fora de l'àrea tècnica. Doncs... O sigui, només per això, segons el reglament, un àrbitre ja pot expulsar a un entrenador. És un dels aspectes que surten reflectits al reglament com a motiu d'expulsió. Abandonar l'àrea tècnica de forma deliberada para mostrar su desacuerdo o protestar a uno de los árbitros, proceder de forma provocativa o exaltada. De fet, alguna vegada ha passat. Això ja et pot suposar expulsió. Alguna vegada ha passat, abans que els entrenadors sortien menys, al principi d'àrea tècnica, alguna vegada el van expulsar un. Passa que ara ja s'ha trencat aquesta barrera, però jo crec que aquí Xavi i l'estaf han de fer aquesta millora i jo crec que durant un temps ja ho van valorar, perquè al principi ja era molt exagerat, però són protesten molt. Va, que abans de tancar la tertúlia, per rematar la qüestió futbolística, les dades del Fermín Suárez, que és el que tenim a la ràdio. Fermín López és el del Barça. Bon dia, sí que molts noms propis deixa la victòria del Barça. Lewandowski ha impactat, ja sigui amb gol o assistència, en 10 gols en els últims 10 partits. Les seves xifres a totes les competicions ens parlen ja de 20 gols i 9 assistències, supera, per tant, les 8 passades de gol del curs passat. Ahir va participar 37 vegades del joc, no ho feia tant des de l'anada justament contra l'Atlètic de Madrid, i va crear 3 ocasions de les seves 7 primeres passades bones i 2 van acabar en assistència. A més, Rafinha, amb la seva picadeta, ja ha arribat a les 10 assistències en el que va de temporada i empat amb Gundogan. El curs passat van ser 12 del brasiler. Per cert, ahir Rafinha el més desequilibrant, amb 3 regats bons de 4 intentats. Koundé està en un gran to, amb 7 de 10 en duels i 4 refusos. Pau Cubarsí, impecable, el més precís de 9, 73 de 77 en passades, 3 de 4 en duels i 6 pilotes refusades, el que més... Héctor Fort, només 8 pèrdues de 56 accions, debut de Casador a la Lliga, el rècord de partits seguits de Christensen es queda finalment amb 8, primera ocasió creada per Ter Stegen en el que va de temporada, i Gundogan, 2 ocasions creades, 7 pilotes recuperades i 3 de 4 en entrades. T'agraden les dades de l'alumne Fermín, professor Flaquer? No, però conté el Carreras, a veure, com que has mandat a Cubarsí, suposo que evidentment li agradaran. Bueno, és... No diré res. Aquí, no, hi ha baralla entre alumnes, ara? Carreras Fermín? No, Fermín és un alumno aventajado i Flaqui és el millor professor que he tingut a la història. A mi em sembla significatiu el tema de Gundo, perquè ahir és una emergència que fas perquè l'havia situat més endavant, i torna a fer un bon partit, però fa un bon partit a partir d'un escenari favorable. És a dir, els 25 primers minuts pateix moltíssim i és comprensible. Gundogan, de pivot a la base, és un futbolista que pateix molt. Mid centre. Però ara que treus, això, com es resol la sortida de pilota davant d'un escenari com el d'ahir? Sí, perquè per què el Barça no és capaç de fer-la? Quan en teoria té jugadors de molt bon peu. La intenció que feia era bona, que és jugar amb l'allunyat, o amb Fermín, a vegades, o amb Lewandowski, o Rafinha, per fer el tercer home, que és els que venen de cara. El que passa que l'Atlético també ho feia bé perquè apretava, i el Barça no està en el seu millor moment de finura i d'execució, però a la que va sortir alguna vegada ja vas començar a fer-ho. Però la solució és aquesta, si t'apreten tant a dalt, la solució és jugar amb els allunyats. Hi ha una altra solució, una és aquesta, el tercer home, que és evident. L'altra és tenir jugadors que amb marca darrere siguin capaç de quedar-se-la, girar-se i trencar aquesta línia, no? Allò que feia Iniesta, que feia Xavi, que feia Messi, per suposat,
i que moltes vegades fa De Jong, tot i que després té altres històries, però que et desencalla. Totalment. No, no, és que... Perquè te l'ha deixat votant. Sí, clar, de respondre que... a lo de Pedri i De Jong. Ahir va ser Gundo el que feia això, no? És a dir, quan les coses s'apuren, normalment es recorre a Gundo, que és el que ho entén, i a més és el que... No és que no tingui pèrdues, però entens que és el que en tindrà menys, perquè és el que té més lucides amb això. De Jong, que també dintre del club i de l'equip s'entén que és el futbolista l'únic que no té pèrdues i que a més et pot trencar línies ell sol, acaba sent la solució. Què passa? Que ho pare tot, perquè De Jong li és igual el context de partit, perquè ell vol jugar a lo que a ell li convé, perquè a més ja li proposen, és a dir, com que seràs tu el que ens trencarà les línies, quédate-la i... Llavors, els de dalt, els que juguen per davant seu, estan morts, perquè cada vegada que rep De Jong, ho pare tot perquè se la quede, que és el que passa a vegades amb Gundo ahir també, perquè Gundo no pot aguantar transicions, llavors ho pare una mica per ell, però De Jong no, De Jong ho fa perquè entén que d'aquesta manera, quan ell trenqui línies, s'obriran escenaris diferents. És a dir, sí, vols dir que De Jong és un jugador egoista? Jo no crec que sigui, o sigui, no crec que ho faci per un lluïment, no el conec, però no sembla un jugador de dir vull lluir jo, però entén que això és el que anirà millor i realment mate tota la resta. En Pedri, que el posem al mateix sac ara mateix, no té res a veure. És veritat que Pedri no estava en el seu millor moment, però Pedri no té res a veure. Pedri, el posis on el posis, i de fet estava jugant més conservador, que Pedri jo crec que és un jugador com Fermín, no tan gol, però sí va molta arribada, però per un tema físic, però és que estem discutint Pedri, em sembla una cosa, és extraordinari, però De Jong és que no ens ha servit per millorar res. Lluís, per tancar la tertúlia? No, diria que bueno, De Jong és un recurs dintre del model, hi ha excepcions, i De Jong és una d'aquestes excepcions. Evidentment, per sortir necessites donar-li molt amplitud, necessites mobilitat, creació i ocupació d'espais, i evidentment... que aquestes passades siguin bones, siguin efectives, no? Això t'ho donen aquesta seguretat i aquesta sortida de darrere, que ara hem millorat moltíssim amb Pau Cubarsí, que no només veu el proper, sinó ja no tan sols veu el segon, sinó veu el més allunyat, i aquesta passada és precisa i és perfecta. Però perquè se li dona amplitud, eh? Recordem, espais curts, és molt més difícil jugar, quan l'espai és molt més gran, s'obren moltíssimes més línies de passada. Lluís Carreras, Jofre Mateu, Àlex Delmas, gràcies. Un plaer, bona setmana. Un plaer, com sempre. Adéu, adéu, flaqui. Adéu. Anem a París. Andrés Onrubia, muy buenas. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Ya escuchas que el Barça ha balanzado, o sea que cuidadín, ¿eh? El PSG, cuidadín. Está espantadísimo. Sí. Ayer ganó 0-3 el... ¿Te ríes? El Barça. ¿Te ríes? No. O sea, no, me parece bien que haya optimismo en Barcelona. Ya os lo encontraréis, ¿no? Muy bien. El optimismo es bueno en el fútbol y en la vida, pero el PSG también está muy fuerte. O sea, ya ganó 2-6. Ha ido de menos a más a lo largo de la temporada. Bueno, es verdad que le había dosificado Luis Enrique a Mbappé, pero ayer le dio 90 minutos y marcó un hat-trick. Creo que está en un momento álgido el Paris Saint-Germain, vivo en todas las competiciones, ya ha ganado un título, la Supercopa está en semis de Copa, que la va a disputar precisamente justo antes de medirse al Barcelona en el Parque de los Príncipes, y ayer vimos una versión muy completa de un equipo en el que, bueno, pues casi todas las piezas están funcionando prácticamente. Dijiste ayer que Mbappé ha marcado 44 goles y ha dado 12 asistencias en 42 partidos, ¿es así? ¿Es este el dato? Sí. O sea, podía llevar más porque, claro, en los últimos 4 o 5 partidos de Liga no había disputado los 90 minutos, pero son números escandalosos. De hecho, creo que le saca ya 9 goles al segundo máximo goleador de la Liga. En la Champions lleva 6. Creo que son números que son extraordinarios. Un jugador que en cualquier momento, independientemente de cómo esté el partido, puede marcar las diferencias. Y como es, bueno, y esto es un topicazo, pero una de las claves para el Barça de tener muchas opciones de pasar pasan por frenar a Mbappé, que es sin duda el mejor jugador del Paris Saint-Germain, a pesar de que Luis Enrique está intentando que todos tengan protagonismo en ataque, pero sin lugar a dudas el mejor futbolista que tiene es el capitán de la selección francesa. ¿En Francia qué se ha dicho de los cuartos del rival del Barça en esta Champions? Pues yo creo que hay, es verdad que son confiantes los medios de comunicación franceses, pero también le tienen respeto, mucho respeto al Barcelona. Es verdad que no es el, bueno, vosotros lo sabéis mejor que yo, pero no es el Barça de antaño, no de hace 10 años que en eliminatorias europeas, sobre todo al Paris Saint-Germain, le hizo mucho daño. Ya no te digo el 6-1, sino una eliminatoria, recuerdo yo, que en la que Luis Suárez se come a David Luiz y hace una exhibición en el Parque de los Príncipes, pero es verdad que han evitado a los tres que querían evitar. Bueno, que querían evitar todos, yo creo, ¿no? Porque Manchester City, Bayern de Múnich y Real Madrid los veían en París como tres equipos muy complicados para pasar a la siguiente ronda. También han evitado pues el lado difícil del, entre comillas, difícil de la Champions, porque si pasa a semifinales se enfrentará al Atlético, al Dortmund, con la vuelta
en el Parque de los Príncipes, o veremos si primero tiene que pasar ante el Barcelona, pero es cierto que tiene mucho respeto al Barça, pero también es cierto que no lo veían como el rival a batir en los cuartos de final de del sorteo. ¿Cómo está Dembélé? Bueno, ayer hubo un susto con Ousmane Dembélé, porque tenía un dolor muy fuerte en el tímpano. Tuvieron que llamar al hospital porque los médicos del PSG no sabían qué tenía exactamente. Se ha quedado en un susto. Va a ir finalmente con la selección francesa para los dos compromisos del mes de marzo. Es verdad que sus cifras no son brutales, pero ha acumulado 13 participaciones de gol, solo un gol, eso sí, pero 12 asistencias. Creo que es una pieza clave también en el esquema de Luis Enrique, un jugador que, para bien o para mal, genera mucho desconcierto en la defensa rival y potencia también a Kylian Mbappé. Yo le veo un fantástico nivel, creo que ha ido de menos a más, como el propio Paris Saint-Germain, a lo largo de la temporada. Y si te digo que Mbappé es el jugador que tiene que marcar el Barça, Dembélé en la banda derecha o por dentro, como lo vimos ante la Real Sociedad, generando mucho peligro a la espalda del doble pivote de la Real Sociedad, pues tiene que ser otro de los jugadores que tiene que tener en cuenta Xavi para intentar contener el exuberante ataque que tiene el Paris Saint-Germain. Andrés Onrubia, merci beaucoup. Caramba. Gracias, gracias. El buen francés, ¿eh? Un abrazo. Esa R es muy mejorable, sí, Andrés, sí, no seas pelota. Sí. Venga, un abrazo. ¿Qué es que tú di, Bruno? Merci beaucoup. Un gol i 12 assistències, Dembélé, amb sí. El Paris Saint-Germain. Es va fer, suposo, que portava els auriculars massa forts o què? No ho sé. Li va petar això el timpà. Pot ser un canvi brusc de pressions. No? Que a l'avió o alguna història així. No sé. En Lliga, Mbappé porta 24 gols. 24, sí. 9 més que el segon màxim golejador de la Lliga francesa. És veritat que mirava l'altre dia els golejadors de les diferents lligues, i excepte Harry Kane, que crec que en porta 31. No està sent una temporada on hi hagi grans xifres golejadores de diferents jugadors, perquè fins i tot Haaland són bastant discretetes, eh? 2 mesos lesionat de Haaland han afectat clarament. És que Què porta, 14 o 15 gols? No, Haaland porta 17, em sembla. 17, sí, 17, potser, no arriba als 20. Se'ls està guardant. A veure, sent per mi, la pitjor temporada de Haaland dels últims 4 anys, per lesions, per diferents històries, és la pitjor temporada. Porta 17 gols a la Premier i 4 o 5 a la Champions, vull dir que no... I Lautaro quants en porta, a Itàlia? Lautaro, em sembla, són 22. Ah, vale, 22. Sí, sí. 20... No, però dic perquè aquí a Espanya el màxim golejador és Bellingham, que... No, a Espanya està sent una temporada molt fluixa, també. I la temporada passada tampoc va ser gaire res de l'altre món. Lewandowski va ser màxim golejador amb 24 o alguna cosa així, no? Sí, 20 i pocs. Bruno, del cap de setmana ens quedem en el partidàs del United-Liverpool. Ho sento, però pel United 4, Liverpool 3... Era boníssima la imatge del Teo, el meu fill, Flaky, va venir a la ràdio. Sí. Es volia quedar fins a la 1:30, però clar, evidentment no podia. La imatge és, no sé si et vaig passar la foto, no. Al final estava el Bruno Alemany, l'Àxel Torres i al mig el Teo. Hòstia, que gran. Veient els tres el partit del United-Liverpool. Que gran. Va haver-hi com un minut i mig al que va arribar l'Àxel, va veure el Teo i no entenia res. Perquè l'Àxel sap que els meus fills són més grans i diu, aquí què està passant? Veu a un nen de 9 anys, de 10, sí, 10 sí. Anys de té el Teo amb la samarreta de Liverpool i diu, què està passant aquí? Quin partit, eh? Sí, sí, va ser brutal, 4-3, amb gol a l'últim segon de Diallo, no un desconegut, però un futbolista que pràcticament no jugava amb el Manchester United, un partit brutal, que no va arribar als penals per res, un gol a l'últim segon. Del Play Football que hem d'escoltar avui? Doncs avui parlem amb Luismi Patiño, que és director esportiu i és professor d'entrenadors, sobre té una teoria interessant sobre la precocitat dels talents. Perquè des de fa 3-4 anys... Luis Patiño. Sí, Luismi Patiño. Arriben jugadors de 16-17 anys, es posen a jugar a equips d'elit i no es nota la distància. Crec que és força interessant el que explica, basat sobretot en que... O sigui, té una teoria sobre això. Sí, sí, que hi ha molts tornejos. Abans el Barça jugava molts partits, amb tot el respecte, contra Manresa, contra equips d'un nivell bastant inferior al seu. Ara juguen molts tornejos, cada equip que té el Barça juga molts tornejos contra el Liverpool, el Manchester City, el Paris Saint-Germain, internacionals. Que ja siguin alevins, cadets, juvenils... Amb tele, amb molt de públic, això provoca que no tinguin tanta pressió quan arriben al primer equip... I hi ha Cubarsís i Lamins, entre altres coses, ens ha explicat Luismi per això. I Luismi Patiño, què és? És ara mateix director de futbol del Llosetense, però sobretot és professor, té bastanta bones crítiques a l'escola d'entrenadors. Família de Maria Patiño. Sí. Havia d'arribar la broma. Sí, no? aquest comentari... La broma fàcil. Si el fet hi jugués, és un programa on les bromes se seleccionen. Sí. Ja, perquè ja saps que...
Tu vas sense filtre. No es pot venir aquí. No selecciono gaire. No és un programa. És el meu sentit de l'humor. No és un programa on diguem el primer que se'ns passa. Què passa? Miro el Cristóbal. Cada vegada t'assembles més a Víctor Valdés. Ah, sí? De que sí? Sí, sí, és veritat. Sí, la mateixa barba. Però en grasonet. Jo no li veig. Jo la barba. La barba és l'únic. Sí, també el d'Estopa m'han dit també algun cop. Tampoc ho veig. Sí, l'alt, que no sé qui era, el José... El David. David, això. David. Moltes notes de veu, per cert. Ara anem amb els oients. Gràcies, Bruno. Si voleu escoltar aquesta entrevista i més coses relacionades amb el futbol internacional, el Play Football ja està disponible a les plataformes digitals de la cadena SER. I si voleu fer reformes i tenir materials de primera qualitat, doncs ja sabeu, MCAT Group, que ja sabeu que tenen per tu i els teus projectes els millors materials per a construcció, decoració, reforma, disseny de la llar i jardineria, sense oblidar-nos de que disposen de tot en eines i ferreteria. MCAT Group, més de 35 punts de venda al teu servei. Troba el més proper a mcat.cat. mcat.cat. Estàs bé, Flaqui? Estic molt bé, sí. És que et veig capficat i mirant molt el mòbil. No, és que tinc el peque malalt i estic treballant. Veus, si és que et conec només mirant. No, hi ha una passa, hi ha una passa. Sí, sí. Tinc la nena de mi. Sí, sí, sí. Hi ha una passa, almenys a l'escola dels meus, del síndrome de la bufetada, que és que se'ls hi posen les galtes molt vermelles. Molt vermelles, sí. I és a conseqüència de un virus que és com un refredat. No és res important, però amb alguns nens els hi dona febre, altres res, però a alguns els hi surten les galtes molt vermelles i li diuen el síndrome de la bufetada. No ho sabia. Pausa i seguim, bufetada. Recte final del Pam. Que t'hi jugues. Que t'hi judes. Sal, ratita, quiero verte la colita. Amb Sique Rodríguez i Lluís Flaqué. ¿Estás ahí? La ràdio celebra 100 anys. 100 anys de vida i 100 anys d'història mirant cap al futur. Des de Catalunya Plans en volem desitjar molts més. Catalunya Plans amb la ràdio. Ràdio Barcelona. 100 anys de ràdio. Hi ha converses que ens fan avançar. Tu vas ser mare tard. No sé en quina mesura hi va condicionar la teva carrera i la teva professió. Jo no sé si ara tu tens un horari establert. Jo no tenia horaris, pràcticament. Jo estava tot el dia ficada aquí. És que és el gran què, no?, del periodisme. Clar. Adelina Castillejo i Marina Fernández parlen de ràdio. Jo he arribat, t'ho explicava i reies molt, però és que és veritat, he arribat a posar la meva filla de 10-12 anys a fer de documentalista. Aquest dijous a partir de 8:45 del vespre, converses de ràdio a SER Catalunya. 100 anys de ràdio amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Que t'hi jugues.
ser el Madrid. Madrid. El Madrid jugarà el partit d'anada al Bernabéu. Vinga, va. Silenci. Manchester City. Vamos, Pep, vamos. Vamos, tots teus, Pep, tots teus. Que t'hi juga! Amb el Sique i el Flaqui. Tots teus, no ens fallis, Pep! No ens fallis, Pep! No ens fallis! 1:40 en un moment, el Cristóbal, amb les vostres notes d'àudio. A les 6:06, 32:72, 11. Ja sabeu que el que t'hi jugues es veu, a part d'escoltar-se al YouTube del programa. Hola, estem aquí. Podeu deixar també els vostres comentaris i que a les xarxes socials, a X, Instagram, sí, TikTok, sí, i Facebook, sí, teniu contingut extra. A veure si així s'ho aprèn el Flaqui, sigui, perquè no, quan no hi ets ho he de dir jo, tot això. És la teva secció, és la teva feina. No, mira el Sigue per presentar el programa social. Estem creixent molt a TikTok, no? A tot arreu, Sigue, una mica. Doncs gràcies a tots els que ens seguiu a les xarxes socials. I gràcies a la redacció que fa vídeos virals. Ara, ara, ara. Ara també s'ha de dir, no? Quin és el vídeo que s'ha fet més viral l'última setmana? El de Cristóbal encara està allà, sí que encara hi és. Ara m'estan demanant. Cançó, eh? I els vídeos del creixell enfadat... També, no? Sí. Què t'estan demanant, Cristóbal? M'estan demanant ja el bar sin bar dedicat. Personalitzat. Sí, personalitzat. Està atent el Willy, eh? Mira, de fet... Que incloguis a la gent... Tu vaig dir, no?, que circulava pel WhatsApp intern del vestidor del Barça... I del vestidor? Sí, sí. Dels jugadors? Del vestidor, en general, vestidor. No sé qui. I què? Va rebre bones crítiques, pel que m'han dit. Sí, positives, sí. Estaries, creuaries, sí, la passarel·la. O sigui, signen, eh? Te quieren en su equipo. Doncs mira, em demanaven... Això és una gran obra, Cristóbal. És una... Sí, sí. Avui que aquesta cançó circuli pel vestidor del Barça i que aquesta cançó hagi sonat en portada a la web del diari AS, és... una obra mestra, sí, sí, difícilment repetible. Sí. Puc explicar una anècdota del cap de setmana? Ha sonat un altre cop per la megafonia. Diu l'Helena que no, després. Diu que l'Helena no després. Sí, és que va ser boníssim. Acabar amb els missatges dels oients va després. Vale. És que va ser boníssim. No, però estem parlant de viralitat. Després. Nil Solà, què tal, com estàs? Yeah. Què tal, com esteu? Com respira Girona després d'aquesta jornada? 4 derrotes consecutives del Girona fora de casa en aquesta lliga. És tercer. Una posició que no s'hauria pogut ni somiar. Gafe, gafe. Dic que aquestes 4 derrotes, sí, sí, aquestes 4 derrotes fora de casa han coincidit a quan jo he començat a viatjar. Jo ho vaig dir l'altre dia i no em va voler fer cas, però com que la Núria sembla que s'enfadava, però coincideix. No, la resta sí, Bernabéu, Mallorca i Getafe. No viatgis. Excepte Sant Mamés, la resta hi era. No fem broma amb això, eh? No fem broma perquè comença a ser seriós, tot i que evidentment... Jo sóc com Topúria, crec en les senyals. Doncs mira, ja saps, dubtar d'aquest equip resulta difícil, eh? Després de... O sigui, el Girona era segon des de la jornada 12, ha estat 16 jornades entre primer classificat i segon classificat. És veritat que són 4 derrotes consecutives fora de casa, però l'espectacular temporada que ha fet aquest equip fa que el marge encara sigui de 7 punts, perquè amb la victòria del Barça ahir, l'Atlètic de Madrid es queda a 7 punts del Girona, en queden 27. Partits a Montilivi seran claus per intentar certificar aquest accés a la Champions. Per cert, la legió de Miguel no ha de ser massa res, un cop fort, i si en cop ja està amb Ucraïna perquè el revisin els doctors. No jugarà. Ha anat, però no jugarà. Jo no ho tinc tan clar. Perquè un esguins molt just, un esguins molt petit al genoll, no arribava pel cap de setmana, però juguen dijous que ve, són 5 dies més, tinc els meus dubtes. Gràcies, Nil. A vosaltres. I a l'Espanyol, Helena, a part de la victòria al camp del Saragossa, debut de Manolo González amb 3 punts, gol de Puado, estem pendents de saber què li passa a Braithwaite. Sí, sí que hi tenen bones notícies als pericos perquè Martin Braithwaite, com dius, es lesionava ja a la Romareda, sortia al descans amb molèsties al genoll, al descans del Saragossa espanyol, i les proves realitzades aquest matí al davanter danès mostren que pateix una entorsi al genoll dret, per tant, una entorsi vindria a ser com una mena d'esquins molt lleu, el temps de baixa podria ser d'unes 2 setmanes, tot i que dependria de les sensacions que tingui el jugador, podria ser inclús menys aquest temps de baixa del danès, així que molt bones notícies per l'espanyol, que no perdrà tants dies com s'esperava el seu pitxitxi, el pitxitxi de la categoria, Martin Braithwaite, i Rubén Sánchez també té un microtrencament fibrilar al bessó de la cama dreta, per tant, dues lesions que es queden en menys del que s'esperava. Avui comença la Volta Ciclista a Catalunya. Amb el suport de Finisher, de Kern Pharma, la suplementació nutricional oficial de la Volta Ciclista a Catalunya. Amb el Xavi Seixó i el Robert Mercè. Hola, Robert. Hombre!
Què tal? Com estem, companys? Anirem seguint el dia a dia de la volta. Primera etapa amb sortida i arribada a Sant Feliu de Guíxols, després de 174 quilòmetres i 3 ports de muntanya. L'etapa ha començat a les 12:30. Com està Pogacar? Perquè, clar, va arribar de la Milan-San Remo a Barcelona amb avió i després, en lloc d'anar a Sant Feliu de Guíxols amb cotxe, va agafar la bicicleta i des de l'aeroport de Barcelona se'n van a cap a Sant Feliu. Això ho fem. No, però Sant Feliu de Guíxols. De Guíxols, sí, sí. Que són 100 i pico quilòmetres, no? Hi ha un matís, amb tot això sí que hi ha un matís important. No desmuntis el miti, eh? Anava amb moto. La moto, pop. No, és a dir, van amb cotxe fins a Mataró. I a Mataró va ser quan va dir... Escolteu-me, deixeu-me aquí, que jo ja vaig cap a Sant Feliu amb bici, i és el que va fer. Va parar a fer un cafè a Tossa de Mar, i després cap a Sant Feliu. Literals 20 quilòmetres, eh? De l'aeroport a Mataró, que hi ha 20 quilòmetres. Una mica més. Després va entrenar també. Després va entrenar també amb l'equip. N'hi ha fins a Barcelona, quasi, no? 30, va, 30. A veure si algú ho sap dir. Estirar les cames. Vaig a mirar el Google Maps. Mataró, Badalona, 19. Més 10 de Barcelona, 29. 29 quilòmetres, que hem dit. Vale, 30, bueno, segons Google Maps, 49, eh? 100 quilòmetres en bicicleta, Mataró, més o menys, no? De Mataró a l'aeroport del Prat? Sí. Aquesta és l'eina que fas per... Quants per heu fet 100 quilòmetres en bici els últims 10 anys? Allà al poble del Tiofaja hi ha sumant alguns... Sumant-los que... tots? Tots. O d'una tacada? Home, sumant tots, jo crec que 10 quilòmetres. Bici, bici. Però, o sigui, en 10 anys sí que he fet 100 quilòmetres en bicicleta, ara, sumant tots els que he fet en 10 anys. Tota la teva vida sencera, no? Doncs sí, i mireu, sobre aquesta situació, parlava avui Tadej Pogacar abans de la sortida, que el podem sentir tot seguit. It was really easy travel to here and easy ride yesterday, so all good, the weather is nice, and yeah, let's hope for easier start today, but I think we can expect hard final, so let's go. Entrenament senzill fins a Sant Feliu i ahir entrenament fàcil, tot bé, el temps és bo i som-hi per un inici fàcil avui i esperem un final dur, o sigui que endavant amb una jornada que li queden ara mateix 126 quilòmetres pel final amb 5 ciclistes escapat i el gran grup que va a 2 minuts i mig de diferència, doncs on hi ha els grans favorits, una volta que, com bé explicàvem, doncs amb Tadej Pogacar, doble guanyador del Tour de França, guanyador també de 4 monuments ciclistes, amb Geraint Thomas, amb Sepp Kuss, el darrer guanyador de la Vuelta, Egan Bernal i un bon reguitzell de ciclistes que ens faran gaudir aquesta setmana d'esport català i de ciclisme, on hi ha 4 ciclistes catalans. N'he pogut parlar avui amb 2 d'ells abans de la sortida. Comencem pel Marc Soler de l'Emirates, que doncs va haver de retirar-se a la París-Nice per una contusió. És company de Tadej Pogacar i amb una petita conversa que sentim tot seguit parlem d'aquests temes d'actualitat. Al costat del Marc Soler, el ciclista de l'Emirates. Marc, com arribes a la volta després de la contusió al quàdriceps que et va provocar doncs la retirada de la París-Nice? No, molt... Bueno, en teoria bé, he pogut descansar, recuperar i ara ja torno a estar al 100% i amb moltes ganes d'aquesta volta. Com t'ha afectat una miqueta amb la planificació fins a arribar aquí? Has hagut de prescindir... Quants dies vas estar aturat? O no vas arribar a estar? No, vaig estar molts dies aturat, però sí sense pues, apretar molt, intentant pues, que se'm baixés d'inflamació i ja està. Com és aquesta volta amb el Tadej a l'equip, tan diferent, no?, per primera vegada per ell aquí? Bueno, la veritat que bueno, estar amb Tadej és sempre... està disputant les curses, així que bueno, moltes ganes i a veure què tal va. Quin serà el teu rol dins l'equip? Amb ell lluitant per guanyar, tu? Ajudant. Quan m'ajudaves a Valverde vas poder fer podi a la volta. És una opció que també està dins els plans? Bueno, sí, per què no, però la veritat que... A veure com va la cursa i a poc a poc. Recorregut dur, duríssim, com el descrius? Sí, recorregut molt dur i, bueno, ja et dic que... Per Tadej crec que li va ideal i veurem. Perfecte. Marc Soler, gràcies. Marc Soler, que és un dels catalans que participen a la volta ciclista que comença avui. Tadej Pogacar és el favorit per guanyar la cursa. L'altre amb el que has parlat és Àlex Jaime, aquest és l'extracte. Bueno, la sí. Meva primera participació a la volta l'afronto amb moltes ganes, amb molta il·lusió. El córrer aquí a casa doncs, és un plus de motivació i això, fer-ho el millor possible i a veure com va. Per qui no et conegui com a ciclista, com et definiries? Quina és la teva especialitat? Bueno, jo em considero un corredor tot terreny, amb capacitat de treballar en dies de mitja muntanya i col·locar els companys i a la vegada algun dia capacitat de disputar alguna etapa. Per tant, en el recorregut d'aquesta etapa, m'imagino que entrarà a la fuga en algun dels dies un dels objectius.
a quina li has picat l'ullet? A quina jornada li has picat l'ullet perquè l'Àlex Jaime pugui estar almenys a la fuga? Bueno, a veure, hi ha... L'etapa avui em tocarà més treballar, però hi ha altres etapes que m'agradaria ficar-me a la fuga o per lo menys tenir opcions de disputar la cursa, però encara no... Depèn com vagin avançant els dies, depèn dels líders de l'equip i tot, doncs anirem veient quina etapa pot anar bé per anar en fuga. Nerviós per ser la primera volta o nervis controlats? Sí, bueno, la veritat, una mica nerviós, nerviós de ganes de fer aquesta volta, però a la vegada controlat, sí, sí. Àlex Jaime, el ciclista del Care Pharma, que debuta aquest any a la Volta Ciclista a Catalunya, moltes gràcies i que tinguis una gran setmana. Anirem parlant aquí al programa. Molt bé, gràcies a vosaltres. Doncs és Àlex Jaime, Marc Soler, dos dels quatre catalans que hi ha a la Volta, que ha començat fa una hora i mitja mal contada, la primera etapa acabarà diumenge. Sì, i una dada només relacionada amb Pogacar, que... Atenció, aquesta temporada vol fer una cosa que està a l'abast de molt pocs, que és guanyar Tour i Giro. Això és pràcticament impossible amb la preparació dels ciclistes, però Pogacar ho vol intentar aquest any. Robert, per tancar... Destacar, doncs, que ara mateix deixem l'etapa 123 quilòmetres pel final, amb 5 ciclistes escapats. Queden 126 quilòmetres, com deia. D'elles, els 4 catalans, els dos que no hem sentit i que sentirem al llarg de la setmana, són el Pau Miquel, també del Care Pharma, i el Joel Nicolau, del Caja Rural. Avui coneixerem el primer líder d'aquesta Volta Ciclista a Catalunya amb la meta aquí a Sant Feliu de Guíxols, on esperem els ciclistes que facin l'etapa i aviam que s'expliquen quan acabi. Gràcies, Robert. Una abraçada. Finisher de Kern Pharma és el suplement nutricional oficial de la Volta Ciclista a Catalunya 2023. Rendiment i recuperació per superar els teus límits. Més informació a finisher.es. Què t'hi jugues? Nou minuts, ja arribem a les dues del migdia. Ara anem a escoltar-vos a vosaltres. Sí, a vosaltres i al Marquès, el tio Faja, hombre. Si és digne agafar el telèfon l'estrella. Ullo, ullo. Flaqui. El Marquès, l'estrella, ullo. Ens informa l'Adrià Soldevila que el Barça no presentarà recurs per la vermella de Xavi. Bueno. No vol perdre el temps. Home. No vol perdre el temps. Home. Hem de veure quants partits són, no? Perquè hi ha el clàssic, sí, a tres partits. Entenc que sí, a tres partits. Com li caiguin quatre, o sigui... No, ha... quatre no. O tres. Com deia l'Adrià, eren dos... Hi ha una possible reincidència que podria fer que caigués un tercer partit. A mi? Va, 6-6-32-72-11. Us agradaria que Xavi Hernández continués? Ostres. Hola, culers. Hola. Doncs sí, a mi m'agradaria que Xavi continués. Heus, és a dir. Però canviant coses del club, com els entrenaments, ja com s'ha canviat, que siguin més intensos, que es pugui lluitar físicament contra equips forts, com fan, i bueno, i que és l'únic entrenador que podria fer continuar tots aquests joves que surten de la cantera, ara. Que és una cantera que n'hi ha massa bons que estan sortint com fa uns 10 anys. Tu t'imagines el Hansi Flick? Però ets tu la veu canviada, perquè ha dit el mateix que has dit tu. Ah, això mateix, fantàstic. Per això va el primer. T'has modulat la veu i has fet un missatge. Totalment, sí, exacte. Va, anem amb un altre missatge, va. Hola, Cristóbal. Getafe, te n'has hecho? Getafe. Xavi s'ha de quedar sí o sí, perquè si no ens destrossaran la cantera, com heu dit. Vinga, gràcies. Escolta, a veure si em pots passar la cançó teva del... Ja ho tens. ...del Madrid. Gràcies. A tu per la nota de veu ja ho tens al teu WhatsApp. Mira, hi ha un oient espectador al YouTube del que t'hi jugues que diu, és el mateix, Mit Randir. Hola, el Flaqui és el millor de tots i sense el Cristo el que t'hi jugues no tindria ànima. Tens les calles, és el meu cosí. El meu cosí. El Cristo et paga una cervesa. No. T'has convidat. Dues rondes. El Beni Garrido diu que si Xavi no quiere continuar, que se quede su hermano. Oscar Klopp. Piqué al Times aquest dia, és a dir, Piqué al Times. Klopp, perquè s'assembla molt a Jürgen Klopp, Òscar Hernández. Piqué ha fet una entrevista... Físicament s'assembla molt a Jürgen Klopp. Sí, sí, separados en la separados en falta la gorra i... No sé. Què diu? Que Piqué al Times ha fet una entrevista on diu que creu que Xavi es quedarà. Vale. També és veritat que l'última vegada que Piqué va dir que algú es quedava, va passar el que va passar. Neymar, se queda. Va, 6-6-32-72-11. Sí, que... Flakir... ¡Ah, Cristóbal! Hola, soy Santi de Granollers. ¡Santi! Que digo que ahora la pregunta esa, yo había dicho que sí, que continuara cuando iban mal. Ahora no quiero que continúe porque
ha sacado unos chavalicos y ha besiado con la tecla, ¿sabes? Chavalico. O sea, que no, que no, vista, por mí que no continúe. Soy merengue, ya lo sabéis. Anda, que no t'he visto venir. Un abrazo. Clar, és que convida a la reflexió. Fixeu-vos que els madridistes ja no volen que continuï Xavi. Perquè el que veuen ja els hi sona familiar. Igual és psicologia inversa. Tio, baja o no? Està, està. Marqués. Buenos días, Cristóbal. ¿Qué pasa, rey? ¿Leer el mensaje que me mandaste ayer a las 10:04 de la noche? A ver, dale, va. No. Bueno, no, vale, perfecto. No, no, es un mensaje privado. Rajando a Xavi. Si él no vol que llegeixi, no el llegiré. ¿Estás rajando de Xavi? No, yo no donaré cap información. No, si él diu que no el llegeixi, no el llegiré. Vale. Lo has visto, ¿no? Lo has oído, ¿no? Madridismo quiere que Xavi se vaya. Lo que es una verdadera vergüenza es que estamos ahí 56. Y quedan muchas notas de voz. Y todavía no habéis hablado del colectivo mafioso que son los trencillas. Qué vergüenza, ¿eh? Qué injusto, ¿eh? Bueno, Chando vergüenza ninguna. Lo cuando ningunean. Se están dejando extorsionar por Real Madrid Televisión, como llevan dejándose extorsionar hace un año, es por algo. Es porque se sienten sucios y se saben rameros. Sí. Porque han pagado todos a Negreira para escalar y poder cobrar bien. Entonces esta liga la tiene que ganar Lecheristán porque por decreto. Sí. Porque es un tema de cuestión de Estado. Sí. Porque si no, reventará el fútbol en Atapuerca. Y el fútbol no va a reventar. No. Porque amansa mucho toxicómano, como somos nosotros en este caso. Venga, ¿escuchamos otra nota de voz, tío Faja, o qué? Otra nota de voz, venga, sí. Dale, sí, va, me dale, atraganto con dale, el agua. Dale, va. Bon dia, companys. Hola, bon dia. Jo penso que Xavi és una llegenda. Sí, a mi m'agrada Xavi. Sí. Com a entrenador. Sí, però... Però penso que se li fa molt gran el Barça. Ostres. Ell parla massa. Parla massa. S'ha de centrar més en l'equip. I es compara massa amb Guardiola. Aquesta és la sensació que tinc. Per tant, sí a Xavi, però no a que es quedi. Ale, ahí lo dejo. Us demano disculpes. És complicada, sí, aquesta, eh? Sí, no he pogut a Xavi, filtrar, però no a que es quedi. No he pogut posar totes les del sí i se m'ha colat aquesta. Has escoltat sí a Xavi i t'has precipitat. Sí, sí, sí. Ja, amb una altra, va. Hola, Cristo. Hola. A mi no m'agradaria que en Xavi continués perquè... Ja. Tot i que és una llegenda. Està boicotejant el Willy, que també té accés al WhatsApp. Un gran, vull dir, això no li retrauré mai. Trobo que li falta calle, no? Com se dice. Li falta experiència en banquillos, trobo. Vull dir, lo de l'expulsió d'ahir és lamentable. No? No pot ser que tinguis aquesta actitud i hòstia, ets el primer que ha dat un exemple i molts cops jo entenc que agafin temperament al camp, però és que, tio, estàs en una posició on no veus el que està passant, vale? Llavors trobo que en aquest sentit Xavi no està del tot preparat per estar a la banqueta del Barça. Salut, sou collonuts! Salut. Què, tio Faja? Tu com la veus? Xavi sí o Xavi no? Què? Bueno, yo es que prefiero tener uno de Inoi que tener uno de fuera y empezar a darle tiempo y tiempo y tiempo y cuando no funcione echarlo y aquí no habrá pasado nada. Claro, al final el Xavi es uno de Inoi. Entonces yo si tengo que morir, moriré con mi ejército. Y te os aseguro que nuestro ejército está Xavi. Xavi. Es uno de Inoi. Es uno de Inoi. Es de los que come bocadillos en la grada viendo el partido, claro, porque es culé. Ese sí es ese culé. Ese es del Barça. Ese no cena. Ese no cena. Sí es culé. Si pierde el Barça, no cena. No el ramilletes de nombre que estoy escuchando como futuribles. Si tú te imaginas al Hansi Flick, chillándoles a nuestros niños. Que me imagino a cualquiera. O sea, al final... Mira. Tú te imaginas a Hansi Flick, mira. Y la Emilia va a soltar. Sí, a la Min. No pot ser. Necessitem tacte, necessitem carinyo. Ha de ser un dels nostres. Un tio que hagi mamat Barça des del primer dia. Gràcies. Un abrazo al madrileño de APRO que lo está pasando fatal viendo la canterica que nos sale. Ojo, y ellos son el madrileño, ya lo conocemos. Son los de yo más y mejor. Yo más y mejor. Y le están sufriendo mucho. Y gratis. Mucho. Esta tarde ya convocatoria en la selección española y va Pau Cubarsí. Cubarsí. De recuperar los toques del Seixó, ¿no? Sí, sí, no, jo estic... En podem tirar un? Sí, un. Atenció, un toc. Partit Osasuna-Real Madrid. Acabem rient, anal. Acabem Osasuna, el programa, anal. Com que està dient? Osasuna-Real Madrid. Ah, en alto, què vols dir? Vale. Osasuna-Real Madrid. No entrarà al final, Partit ensupit en alguns moments. Sí. Però atenció, pareu orella
al que s'escolta en l'antena. Los equipos juegan abiertos, que son ida y vuelta, que hay mucho desgaste en las segundas partes siempre, ahí se entra en la zona Valverde. Creo que ahí alcanza su máximo esplendor como futbolista, Fede. Que son ida y vuelta, que hay mucho desgaste en las segundas partes siempre, ahí se entra en la zona Valverde. Creo que ahí alcanza su máximo esplendor como futbolista. Jo no donaré noms. Estic flipant. Tot i que tenim... Sospitosos? Sospitosos. No hi ha debat. No cal anar a la sala bar. És evident. Yes. Hi ha algú dormint. Sí, no, no, hi havia algú que va roncar i li van haver de tancar el micro. Estic flipant. Jo no passo. Adeu. Adeu.